aquest programa especial. Avui, 13 de juny, quedarà constituït el nou Ajuntament de Terrassa. En pocs minuts, i tal com ja podem veure a les nostres pantalles, un programa que també podran seguir a Canal Terrassa i, evidentment, a través de la Ràdio Municipal de Terrassa, el 95.2 de la FM. En pocs minuts, com deien, començarà aquesta sessió extraordinària al Consistori Terrassenc. Per fer aquesta transmissió, avui dissabte 13 de juny, ens acompanya el responsable d'informatius de Canal Terrassa, Antoni Bernabé. Benvingut i gràcies avui per acompanyar-nos. A vosaltres per convidar-me. Bon dia a tothom, preparats i amb aquesta expectativa ciutadana que hi ha sobretot, perquè no només veiem la sala ja plena dels futurs regidors, sinó que a les exteriors i també ja ocupant alguns seients, doncs molta ciutadania que s'ha apropat a l'Ajuntament doncs, per viure aquest acte, aquest ple d'investidura que marcarà sens dubte la gestió municipal dels propers 4 anys. I sembla que després de una mica més de 2 setmanes intenses de negociacions, avui finalment podrem conèixer el nom del futur alcalde de Terrassa. Sembla que sí, perquè han estat, com bé deies, 2 setmanes de negociacions, de rodes de premsa, de convocatòries, fins i tot de consultes ciutadanes d'última hora. Fins i tot ahir encara, des dels informatius, entrevistàvem candidats, formacions polítiques que es posicionaven en un sentit o un altre i que avui finalment sabrem qui serà el nou alcalde de Terrassa. Doncs tal com dèiem, tot està a punt per aquest ple de constitució del nou consistori per al període 2015-2019 i com poden veure a les pantalles i sentir també a través de la ràdio municipal, els convidats ocupen bona part de la sala de plens de l'Ajuntament, uns convidats entre els que avui podem veure una àmplia representació del món social, cultural, econòmic o polític de la ciutat de Terrassa, com també ve sent habitual en aquest tipus d'actes. També són ja presents alguns dels regidors que d'aquí a pocs minuts prendran possessió del seu càrrec. Cal recordar que els comicis han establert un ple municipal que passarà de 4 forces polítiques a 7, Toni. 7 forces, per tant, les sessions plenàries de ben segur, que vaja, jo estic convençut que s'haurà de reestructurar, com a mínim, si no ve els torns de paraules, perquè és una estructura que està molt fixada, com a mínim el temps de durada d'aquestes intervencions, perquè passar de 4 formacions a 7 vol dir que són moltes més intervencions per part de regidors i regidores. Crec, per tant, és un fet que s'haurà de tenir en compte a l'hora d'establir el protocol de desenvolupament d'una sessió plenària. Però vaja, això ja ho anirem veient. El que ens interessa des d'avui és saber quina serà la cara visible a l'alcalde, en aquest cas, de la ciutat de Terrassa. 7 formacions que són, si vols, entrem una mica en detall de números. Són 9 regidors per part del Partit Socialista, força més votada en aquestes eleccions del passat mes de maig, 6 per part de Terrassa en Comú, 4 per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, juntament amb Moviment d'Esquerres, 3 per part de Convergència i Unió, 3 Ciutadans, que entra a l'alcaldia, i 1 del Partit Popular i 1, finalment, una regidora, en aquest cas, per part de la CUP. Doncs, tal com deia, serà el primer ple per a molts regidors. De fet, i si la memòria no em falla, fins a 20 s'estrenaran en aquest càrrec de regidor. I per saber qui és qui en aquest nou Ajuntament de Terrassa, els serveis informatius de Canal Terrassa han preparat el següent vídeo. El Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa canviarà d'imatge a partir d'aquest dissabte 13 de juny. Les eleccions del passat 24 de maig han portat noves forces polítiques al consistori, que s'afegeixen a d'altres que ja comptaven amb representació. Tot plegat suposarà un nou equilibri polític més fragmentat i, és clar, noves cares al capdavant de les diferents formacions que passen de les 4 del darrer mandat a les 7 de l'actual. Només 6 dels 27 regidors amb què compta l'Ajuntament repeteixen, tota la resta són cares noves. El Partit dels Socialistes de Catalunya és qui comptarà amb més representació, 9 regidors. 4 ja ho van ser el passat mandat. Encapçala la llista el fins ara alcalde i llicenciat en Ciències Polítiques Jordi Ballart, seguit per Rosa Maria Rivera, llicenciada en Música i exdirectora del Conservatori, i per Maruja Rambla, llicenciada en Psicologia i presidenta de l'Associació ALBA, d'Ajuda i Tractament de les Addiccions. En quarta posició se situa Noel Duque, responsable de l'Esplai La Fàbrica de Cantusell i president de l'Associació de Veïns del Barri, i en cinquè lloc, l'arquitecte i especialista en espai públic Marc Armengol. Les següents 3 persones de la llista repeteixen com a regidors. Són l'advocada Lluïsa Melgares, l'actor de doblatge i expresident del Social Amadeu Aguado i el professor Alfredo Vega.
El darrer regidor socialista i que s'estrena en aquest mandat és l'artista Jordi Flores. Pel que fa als candidats de Terrassa en Comú que han entrat a l'Ajuntament, són 6, són tots nous i estaran encapçalats pel seu cap de llista, l'arquitecte i urbanista Xavi Matilla. El segueix Emiliano Martínez, que havia estat president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, i el politòleg i doctor en Psicologia Social, Marc Grau. Anna Rius, vinculada a la cooperació internacional i a diversos projectes en l'àmbit de la salut, entra a la quarta posició i en la cinquena ho fa el treballador social Xavi Martínez. Marta Muntanyola, llicenciada en Biologia, tanca la llista dels candidats escollits per la coalició d'Esquerres. Esquerra Republicana torna a l'Ajuntament de Terrassa amb 4 regidors i encapçalant un projecte amb moviment d'esquerres. El lidera el mediador i assessor financer Isaac Albert, que ja havia estat regidor del govern fa 2 mandats. En el segon lloc hi ha Carme Labòria, antiga tinent d'alcalde del PSC i ara vinculada a Més. El tercer és el treballador autònom i emprenedor Carles Caballero, també president d'Esquerra Republicana a Terrassa. Tanca els electes per Esquerra el gestor cultural i gerent del Centre Cultural Josep Forn. Convergència i Unió ha passat de tenir 9 regidors a 3. La coalició estarà representada a partir d'ara pel jurista i expresident del Col·legi d'Advocats Miquel Samper, seguit per Dani Nart, entrenador de waterpolo del Club Natació Terrassa, i per Meritxell Lluís, llicenciada en Ciències Polítiques i Gestió. Una altra de les formacions que entren al consistori i que fins ara no tenia representació és Ciutadans. El partit s'estrena a l'Ajuntament de Terrassa amb 3 candidats. El cap de llista professional de l'electrònica industrial és Javier González. Militant des del 2006, és la tercera vegada que es presenta a l'alcaldia. El segueix el màster en comerç internacional David Aguinaga, que ha treballat tant al sector públic com al privat. Tanca la llista d'escollits Carmen Ortuño, experta gerent i administrativa amb un any de militància a la formació. La candidatura d'Unitat Popular, que es va quedar a les portes d'entrar al consistori al darrer mandat, ha aconseguit ara un regidor en el ple municipal. La representació de la CUP recau en la cap de llista, l'advocada i activista Maria Sirvent. I el també advocat i regidor del Partit Popular des del 1995, Gabriel Turmó, repeteix aquesta vegada com a únic representant elegit del PP. La formació ha vist minvada la seva presència, que en l'anterior mandat va ser de 4 regidors. Doncs tornem a ser amb tots vostès amb aquest programa especial de constitució del nou ple municipal 2015-2019, un programa que, el recordem, poden seguir en rigorós directe per Canal Terrassa i també per la Ràdio Municipal de Terrassa. Com deien, en pocs minuts començarà el ple, que es celebra el 20è dia després de les eleccions i amb un guió molt fixat, Toni. Sí, precisament l'inici ve marcat, ho veiem amb els gràfics i si no els oients de la Ràdio Municipal els expliquem. Hi ha un ventall molt ampli d'edats en representació de regidors i regidores. La més jove, precisament, la regidora Maria Sirvent per part de la CUP amb 28 anys, hauria de formar part d'aquesta mesa d'edat que és la que marca l'inici protocolari d'aquest acte que estem a punt de viure. Primer de tot es crea aquesta mesa d'edat que estarà integrada pel regidor o la regidora de major edat i el més jove juntament amb un secretari. En aquest cas, la regidora de major edat és Maria Rambla Amat, regidora del Partit Socialista de Catalunya, i Maria Sirvent, com comentaven, de la CUP. Per tant, dues dones aquest any formen part de la mesa. Un fet prou significatiu. A més, com a secretari també hem de dir que si diem el nom dels regidors també és de llei dir el del secretari, que serà el senyor Isidre Colàs, en representació de l'Ajuntament, i també explicar una mica que la mesa el que fa és comprovar la documentació dels regidors i les regidores i proclamar la Constitució Oficial de la Corporació. A continuació, el president de la mesa, en aquest cas la regidora de major edat, que seria la senyora Maria Rambla, doncs farà el seu parlament. Si et sembla, tornem en directe a la sala de plens perquè veiem que ja més o menys comencen des de protocol de l'Ajuntament a col·locar els regidors i els regidores en les cadires que en principi ocuparan a partir del proper ple municipal, tot i que també s'ha de dir podria haver-hi algun canvi. Aquí per primer cop veiem imatges que no estem acostumats perquè regidors que fins ara ocupaven cadira estan asseguts o prenent seient com a públic,
i els futurs regidors han de ser assessorats per veure quina és la cadira que, com bé tu comentes, en principi haurien d'ocupar a partir del proper ple, perquè recordem a les imatges del fons i on està la taula que presidirà el futur alcalde de la ciutat, també estaran representants els futurs tinents o tinentes d'alcalde, que encara estan per designar. Però veiem que doncs, els regidors del PSC comencen a seure a la part esquerra de les seves imatges, juntament amb els d'Esquerra Republicana i també la representant de la CUP, i a la part dreta veiem els representants de la coalició, en aquest cas Terrassa en Comú, també de Convergència i Unió, de Ciutadans i del Partit Popular. Si aquesta fos la diguem-ne que la distribució definitiva, doncs serien aquestes els seients que haurien d'ocupar. Ja veiem també el senyor Isidre Colàs, que comença també a ocupar el seu lloc, i la guàrdia amb els vestits que acostumen a portar aquests dies, doncs ocupant també a banda i banda del Saló de Plens el seu lloc. Per tant, vestits de gala, com tot l'Ajuntament, de fet, els vianants que hagin passat pel carrer avui i s'hagin vist sorpresos, sí, per bon aquesta... Dia. Comença el ple, bon per dia. Tant, millor que... Bon dia a totes i tots. Benvingudes i benvinguts a aquesta sessió especial de Constitució. Per a la celebració de la sessió especial constitutiva de l'Ajuntament de Terrassa, d'acord amb el resultat de les eleccions municipals realitzades el passat 24 de maig, s'ha procedit a la formació de la mesa d'edat, en compliment del que estableix l'article 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General i que resta integrada pels següents electes. Senyora Maria Rambla Amat, electa assistent de major edat, que actuarà com a presidenta de la mesa d'edat. Senyora Maria Sirvent Escrich, electa assistent de menor edat. Actua com a secretari de la mesa d'edat, el que ho és de la corporació, senyor Isidre Colàs i Castilla. Doncs tal com avançava Antoni, sembla que ja ha quedat constituïda aquesta mesa d'edat. Veiem les dues representants, la senyora Maria Rambla i també la senyora Maria Sirvent, al costat del secretari de la corporació, en aquest cas del senyor Isidre Colàs. Tot seguit, i tal com els avançàvem abans, ara el que es farà serà doncs aquesta comprovació de la documentació dels regidors i regidores i proclamar oficialment la constitució de la corporació. Bon dia. Un cop comprovades i trobades conforme les credencials dels electes i verificada la presentació per part d'aquests de les corresponents declaracions de béns i d'interessos i estan presents la majoria absoluta dels regidors, queda constituïda la corporació municipal resultant de les eleccions municipals efectuades el dia 24 de maig d'enguany. Senyores i senyors, bon dia a tothom. Per a mi és un honor presidir aquesta sessió de ple de l'Ajuntament de Terrassa, en la qual construïm la nova corporació municipal per al mandat 2015-2019 i elegim l'alcalde de la nostra ciutat. L'edat atorga, a vegades, petits privilegis, com el que tinc avui, el de ser presidenta d'aquesta mesa, acompanyada de la regidora més jove, que, com jo, també s'estrena avui com a representant dels ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Hi ha moltes cares noves en aquesta sala de plens, i també persones que han servit la ciutat des de l'Ajuntament i que ara cedeixen el pas a nous regidors i regidores. Crec que hem d'agrair als que han estat treballant en aquest Ajuntament des de les primeres eleccions democràtiques el seu compromís i la seva feina per Terrassa, des de diferents posicions polítiques, però sempre disposades a sumar pensant en Terrassa i en la gent. La renovació és positiva, com ho és també l'estabilitat en l'equilibri entre l'una i l'altra, és on es troba, en la política i en la vida, aquella bona combinació de nova energia i d'experiència que ens fa avançar i que ens ajuda a afrontar amb èxit els nous reptes i els projectes de futur. Aquest equilibri entre renovació i experiència és el que han decidit els ciutadans i ciutadanes a les urnes i a nosaltres ens correspon
convertir aquesta voluntat democràtica en realitats, en canvis, en millores i en oportunitats de futur per a les persones. També ens correspon a nosaltres el vetllar perquè a Terrassa ningú es quedi sol lluitant contra la malaltia, contra la pobresa, contra la pèrdua del seu pis, contra tot tipus de crisis que pugui venir, que et pugui donar la vida. Volem que Terrassa sigui una xarxa solidària per fer front a les crisis que ens planteja la vida. L'Ajuntament ha d'impulsar, donar suport i ajudar aquestes xarxes solidàries perquè ningú es quedi sense ajuda o en solitari. Per tot això, el d'avui és un acte especial i solemne que ha convocat aquí a moltíssimes persones que constitueixen una mostra molt representativa de la pluralitat i la diversitat de la nostra ciutat en l'àmbit polític, associatiu, econòmic o social. La composició del consistori és un retrat fidel d'aquesta diversitat que forma part del caràcter de la nostra ciutat, de la mateixa manera que podem afirmar que som una ciutat unida i cohesionada, amb una forta identitat i una gran capacitat de diàleg i d'entesa. Els ciutadans i ciutadanes de Terrassa ens han encomanat que els representem dignament i honestament, que complim amb els valors i compromisos que totes i tots tenim i que fem possible que aquest Ajuntament sigui el motor d'acords i decisions democràtiques a favor del progrés col·lectiu, del benestar de totes les persones i totes les famílies i de la construcció d'horitzons de futur, molt especialment per als joves i pels infants. I això és justament el que comencem a fer des d'ara mateix. Comprometre'ns a servir la ciutat i les persones que la formen, comprometre'ns a ser fidels als nostres valors i idees i a saber treballar al costat de les idees i dels valors dels altres. Segur que ho farem així i que en els propers 4 anys respondrem dignament a la confiança que en nosaltres han dipositat els terrassencs i terrassenques. Moltes gràcies a totes i a tots i molt bona sort a tothom. Doncs, fins aquí el discurs de Maria Rambla, de presidenta de la Mesa d'Edat, on ha destacat doncs, aquesta, ha volgut agrair la confiança de la gent i també ha volgut destacar aquest compromís de feina. S'estableix l'article 108 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General per tal d'adquirir la plena condició del càrrec i a tal efecte prego als regidors i regidores que quan se'ls nomeni per ordre alfabètic es posin drets i contestin «sí, juro» o «sí, prometo» a la següent pregunta. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor o regidora de l'Ajuntament de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Doncs ara tot seguit els regidors i regidores passaran a prometre o a jurar aquest càrrec de Amadeu Aguado Moreno o regidores per ordre alfabètic. Sí, ho prometo. I rebran, com veurem tot seguit, la banda que els acredita com a regidors a en aquest mandat. En aquest cas també la imposarà la presidenta de la Mesa d'Edat, la senyora Maria Rambla. Una banda que, recordem, representa el poder municipal, unes bandes de roba que porten l'emblema de la ciutat i que habitualment els regidors i regidores de la corporació porten en diades o bé en celebracions especials. En aquest cas és el regidor electe del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Amadeu Aguado, el primer en rebre aquesta banda. Recordem que es fa per estricte ordre alfabètic. Sí, juro. Un David Aguinaga, en aquest cas representant de Ciudadanos i que doncs, serà la seva estrena en el ple municipal. És un dels regidors que... una de les cares noves, Toni. Una de les incorporacions per part de Ciutadans amb aquesta entrada en 3 regidors al consistori. Albert Agut.
Sí, prometo per imperatiu legal. Isaac Albert, que després de 4 anys fora del consistori torna encarcelant les llistes d'Esquerra Republicana de Catalunya Més i que rep en aquests moments la seva banda, que l'acredita com a regidor de l'Ajuntament de Terrassa i que en aquest cas ha promès per imperatiu legal, tal com acabem de... Marc Armengol Puig. Sí, ho prometo. Marc Armengol, del Partit dels Socialistes de Catalunya, que rep la seva banda, una altra de les cares noves que veurem aquests Jordi, propers 4 Ballart anys al Saló de Plens. Sí, ho prometo. Jordi Ballart, fins ara alcalde de la ciutat i que ha encapçalat les llistes del Partit dels Socialistes de Catalunya en aquestes eleccions, que també rep la banda que l'acredita com a regidor a l'Ajuntament de Terrassa. Carles Caballero Peña. Carles Caballero, com a número 3 d'Esquerra. Per imperatiu legal, ho prometo. Tanmateix, juro per la meva consciència i honor que no descansaré fins a veure la nostra terra lliure. Primera intervenció de Carles Caballero, contundent, llavors. Noel Duque Alarcón. Sí, ho prometo. Noel Duque Alarcón, que també és una de les cares noves, en aquest cas apareixia com a independent a les llistes del Partit dels Socialistes de Catalunya i que veiem que Maria Rambla, donada l'alçada de Noel Duque, doncs té unes certes dificultats a l'hora de col·locar la banda. Jordi Flores Bornau. Sí, ho prometo. Jordi Flores, que també promet el seu càrrec, en aquest cas un altre dels independents que presentava el Partit dels Socialistes de Catalunya a les seves llistes. Josep Forn Cadafalch. Per imperatiu legal, sí, ho prometo. Josep Forn, número 4, per part d'Esquerra Republicana, que també ha recorregut aquest imperatiu, aquesta al·lusió a l'imperatiu legal. Un Javier González que encapçalava les llistes de Ciudadanos i que després de sí, dos intents, crec recordar, doncs ha pogut... Ha pogut entrar a l'Ajuntament i que hi ha hagut com una mena de calaix. Tenim la segona anècdota, que s'ha posat primer la banda abans de presentar. L'ordre és al revés. Sí, prometo per imperatiu legal. A Macgrau, en aquest cas, de la candidatura de Terrassa en Comú. El primer de Terrassa en Comú que rep la banda, per cert. Exactament, exactament. Carme Labòria Rojas. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Una Carme Labòria que doncs, repeteix en el ple municipal, però en aquest cas amb una altra formació política. Maritxell, recordem Lluís que fins ara Vall. Regidora del PSC i que ara ho serà d'Esquerra Republicana Més. Sí, ho prometo sense renunciar als drets nacionals de Catalunya. Meritxell Lluís, en aquest cas, anava a les llistes de Convergència i Unió. Emiliano Martínez Navarro. Sí, prometo por imperativo legal. Un Emiliano Martínez que va amb les llistes de Terrassa en Comú com a número 2, però que és una cara i una persona que tothom reconeix degut als seus anys de militància, doncs en aquest cas amb l'associacionisme. I tenim una tercera anècdota perquè ara tornem a començar. Hi ha hagut algun problema a l'hora de col·locar la banda. Ara sí, ara sí. Javier Martínez Ramírez. Sí, prometo per imperatiu legal i per tota la gent que ha fet possible que estiguem avui aquí, gent que no ens imaginàvem mai que estaria. Número 5 per part d'aquesta formació de Terrassa
en Comú i que també, igual que els seus companys de Terrassa en Comú, promet el càrrec. Xavier Matilla Ayala. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Un Xavier Matilla que és el cap de llista de Terrassa en Comú i que rep en aquests moments la banda que l'acredita com a regidor a l'Ajuntament de Terrassa per als propers 4 anys. Lluïsa Malgares Aguirre. Sí, ho prometo. Una de les regidores que repeteix, Lluïsa Malgares, ja ha format part de l'equip de govern Marta anterior. Marta Montañola Pablo. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Marta Montañola, que forma part de la candidatura amb el número 6 de Terrassa en Comú i que ha entrat, recordem-ho... Que ha entrat a última hora perquè, de fet, la seva plaça, per dir-ho així, l'ocupava Rosa García, però que va haver de renunciar per motius laborals. Sí, ho prometo sense renunciar als drets nacionals de Catalunya. Dani Nart, del número 2 de Convergència i Unió i proconegut de la nostra ciutat per la seva faceta esportiva com a primer entrenador de waterpolo del Club Natació Terrassa i que en aquest cas doncs, entra al consistori com a número 2, repetim, de Convergència Carmen i Unió. Carmen Ortuño Aparcero. Sí, lo juro. Número 3 per part de Ciutadans, que de les formacions que s'estrenarà al govern municipal. I per cert, segona persona que jura. Maria Rambla Amat. Sí, ho prometo. Una Maria Rambla que, tot i ser la presidenta de la mesa, com a regidora també rebrà la seva banda que l'acredita com a regidora. En aquests moments veiem com la Maria Sirvent, que és la regidora més jove i que l'està acompanyant a aquesta mesa d'edat, doncs li imposa aquesta banda. Rosa Maria Rivera Mitjavila. Sí, ho prometo. Rosa Maria Rivera, la número 2 del Partit dels Socialistes de Catalunya en aquests comicis i que es presentava també com a independent, recordem-ho a les llistes. Sí, ho prometo per imperatiu legal. L'última cara nova que faltava de Terrassa en Comú en entrar, que és Anna Rius, que estava com a número 4 a la llista de Terrassa Sanper en Comú. Rodríguez. Sí, ho prometo sense renunciar als drets nacionals de Catalunya. Un Miquel Samper que es presentava com a independent, en aquest cas encapçalant les llistes de Convergència i Unió. Maria Sirvent Escrig. Sotmesa únicament a la voluntat dels veïns i veïnes de Terrassa, em comprometo a treballar pel feminisme, per la independència i per la justícia social als Països Catalans. Per això acato, per imperatiu legal, guardar i fer guardar la llei vigent. Maria Sirvent, la representant de la CUP, la cap de llista de la CUP, que entra per primera vegada al consistori de Terrassa. Gabriel Turmo Sainz. Sí, juro. Gabriel Turmo, representant del Partit Popular, que ha quedat, després d'aquests resultats, del Partit Popular que ha perdut regidors i s'ha quedat amb només un representant. Alfredo Vega López. Sí, ho prometo. I crec recordar que per ordre alfabètic ja és l'última promesa com a regidor. En aquest cas li correspon al senyor Alfredo Vega, que també repeteix en aquest cas a l'Ajuntament de Terrassa les files del Partit dels Socialistes de Catalunya. Es declara constituïda la corporació municipal resultant de les darreres eleccions municipals. Seguidament, es procedirà a l'elecció de l'alcalde d'acord amb el que determina l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que estableix el procediment següent. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes. Si algú d'ells obté la majoria absoluta de vots dels regidors i regidores, serà proclamat electe. Si cap d'ells obté la dita majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars dins el municipi.
demano a les formacions polítiques representades que es manifestin respecte a la voluntat de presentar candidats a l'alcaldia. Partit Popular. Candidatura d'Unitat Popular, candidatura alternativa del Vallès Poble Actiu. De moment, ni Partit Popular ni CUP sembla que presenten cap candidat a l'alcaldia. Des de la candidatura d'Unitat Popular no presentem candidatura. Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. Ciutadans, en aquest cas, sí, proposa el seu cap de llista com a... Sant Miquel Samper no presenta. Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, Acord Municipal. No presenta tampoc candidatura. Ara Sant Comú, entesa. Terrassa en Comú presenta Xavier Matilla, el seu cap de llista. Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. I el Partit dels Socialistes que presenta la candidatura del senyor Jordi Ballart. De les diferents formacions polítiques representades a l'Ajuntament. Senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular. Ara és el torn de paraula pels caps de llista, en aquest cas començant pel Partit Popular. El senyor Gabriel Turmo serà el primer en obrir aquest torn de paraules. Bon dia, moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors regidors, senyor Manuel Royes, exalcalde de Terrassa, senyor Pere Navarro, exalcalde de Terrassa, diputat, senyor Josep Rull, senyor Pere Soler, autoritats, representants d'institucions i entitats de la ciutat, representants de diferents cossos policials, exregidors, ciutadans i ciutadanes que ens acompanyen a l'acte d'avui. Començaré la meva intervenció com ara fa 4 anys, significant en primer lloc la importància de l'acte d'avui, com a màxima expressió de la democràcia avui a nivell local. Avui hem constituït en aquest ple el nou Ajuntament de Terrassa per aquest proper mandat resultant de les darreres eleccions municipals i, per tant, resultant de la voluntat dels terrassencs i terrassenques que van exercir el seu dret al vot. En segon lloc, i com a reflexió també repetida, tot i que la participació es va incrementar lleugerament aquestes passades eleccions municipals respecte a les municipals del 2011, continua manifestant des del nostre grup la nostra preocupació per l'important percentatge d'abstenció a Terrassa en unes eleccions municipals, en unes eleccions on escollim representants de l'administració més propera al ciutadà. Quasi 70.000 terrassencs no van anar a votar. Aquests percentatges d'abstenció, negatius percentatges d'abstenció, obliguen necessàriament a la reflexió, a una reflexió general de totes les formacions polítiques locals, i dic totes per ser políticament correcte, perquè només cal fer memòria respecte als darrers 4 anys de mandat municipal per recordar la interessada utilització partidista que s'ha fet d'aquest saló de plens per part d'algunes formacions polítiques. Com he dit abans, aquest saló de plens és la màxima expressió de la democràcia a nivell local. No és ni ha de ser mai ni una plataforma ni un instrument per a estratègies partidistes d'àmbit supramunicipal. Reivindico des d'aquí el municipalisme i la política municipal i espero que aquests propers 4 anys en aquest ple es parli de Terrassa i de solucions per Terrassa. En tercer lloc, i a diferència de fa 4 anys, quan exposava per quins motius el Partit Popular de Terrassa presentava un candidat a l'alcaldia de l'Ajuntament de Terrassa, avui exposaré quin és el nostre posicionament per aquest proper mandat municipal i respecte a quin serà el nostre vot avui sobre l'elecció d'alcalde. Tot i que per una estructura d'intervencions poc funcional no comencen intervenint els que han presentat candidat a l'alcaldia, que entenc que és com hauria de ser, però tot i així les posicions ja les coneixem. I amb una reflexió prèvia, òbviament i en coherència amb els resultats obtinguts per la nostra formació, molt mals resultats, nosaltres parlem sempre clar, han estat uns mals resultats pel Partit Popular. Altra qüestió són els motius, circumstàncies d'àmbit no local perquè s'han donat. Però, com deia, en coherència amb aquests resultats, no presentarem candidat avui a l'alcaldia de Terrassa. I això no significa que no tinguem model i projecte de ciutat diferent, que el tenim, evidentment, com queda demostrat en el nostre programa electoral, que és el nostre contracte amb els terrassencs i terrassenques, amb més de 600 solucions per Terrassa. Significa que el nostre projecte no ha estat recolzat majoritàriament suficientment a les urnes i som coherents. I mantindrem i treballarem pel nostre projecte des de l'oposició, en aquest nou context polític conjuntural que s'ha donat a Terrassa. Perquè Terrassa, i així ho penso,
No passen 4 anys del canvi, de la tendència del canvi pel centre polític, per les opcions centristes, recordin, 14 regidors a l'esquerra i 13 inicialment al centre o centre dreta, no passa, com deia, del canvi pel centre polític a l'esquerra més radical. És, afortunadament, conjuntural i, per tant, és fonamental en aquests 4 anys, encara que ho faci sol, mantenir viva la flama del liberalisme i del centrisme en aquest ple. I aquest serà un dels objectius del nostre grup municipal en aquest nou mandat. I des d'aquest liberalisme, impulsar des del pacte i des del pacte amb qui governi, que hauria de ser per coherència i transparència democràtica, perquè és el que ha decidit la majoria que ha anat a votar la formació de la llista més votada, el PSC, i hauria de ser alcalde, el senyor Jordi Ballart, impulsar, com deia, el canvi tan urgent que segueixen necessitant les polítiques municipals d'aquest Ajuntament. I aquest serà el nostre posicionament en aquest mandat municipal. Impulsar el canvi per resoldre, a partir dels grans actius i de les grans potencialitats que té Terrassa, les importants problemàtiques de la Terrassa Real, i poder situar Terrassa amb les polítiques adequades en un escenari de futur, desenvolupament i progrés. La clau està, com ara fa 4 anys, fonamentalment en canviar les prioritats i en una millor gestió de la despesa municipal, en tota aquella despesa que és prescindible. 2 són per nosaltres els àmbits prioritaris d'actuació, penso que compartits per la majoria de formacions d'aquest ple. Les polítiques de promoció de l'activitat econòmica i la millora i reforç de les polítiques socials. I en assolir acords en aquests 2 àmbits, acords de veritat, no acords per emmarcar, és on penso que tenim tots la gran responsabilitat aquests 4 anys, a partir d'avui mateix. En l'àmbit de les polítiques de promoció de l'activitat econòmica, que és la veritable generadora d'ocupació, hi ha molt camí per recórrer. I l'objectiu prioritari ha de ser la creació de llocs de treball, reduir l'atur. Més de 20.000 persones estan a l'atur a Terrassa. És la principal problemàtica de la nostra ciutat i hi ha camí per recórrer. Hi ha camí per recórrer des de l'àmbit de les competències municipals. I ho expressaré d'una manera molt genèrica. Es tracta de posar les coses fàcils als emprenedors, als autònoms, a les empreses, als qui volen iniciar una activitat. No és tan difícil com facilitar la incorporació de nous sectors productius, de noves activitats econòmiques a Terrassa. S'ha d'impulsar una revisió de la situació del sòl per activitats i la situació dels polígons. Hem d'aconseguir que les empreses vulguin venir a Terrassa, les grans marques, els nous sectors. Cal un procés de reindustrialització. Activitat és igual a riquesa, a creació de llocs de treball, a més recaptació municipal perquè hi ha més activitat i, per tant, a uns millors serveis municipals i uns millors serveis socials perquè hi ha més ingressos municipals. Facilitant també la instal·lació i l'inici de noves activitats econòmiques amb millor i majors bonificacions als tributs municipals per aquells que volen iniciar una activitat econòmica. Consolidant les activitats existents amb bonificacions per creació d'ocupació, no incrementant els tributs municipals, impulsant mesures de suport i foment a l'empresariat jove. En l'àmbit de les polítiques socials, és necessari i urgent reforçar i millorar els recursos per atendre les necessitats socials bàsiques, per atendre les famílies necessitades i per atendre els col·lectius amb més dificultats. I aquests recursos es poden obtenir. Es poden obtenir amb una millor gestió de la despesa municipal, amb la reducció d'estructures, tant polítiques com societàries, i millorant els controls dels requisits per accedir als ajuts, com per exemple els requisits d'anys de residència a Terrassa. Aquests seran els 2 àmbits prioritaris de la nostra actuació política. I un 3er àmbit, més general, la millora dels serveis que són de competència municipal, precisant, davant determinats discursos malintencionats, que tot i la lògica simplificació i la lògica racionalització de les administracions públiques impulsades des del govern del Partit Popular, que ha suposat un estalvi importantíssim, milions d'euros, més de 20.000 milions d'euros d'estalvi, amb l'objectiu de garantir l'equilibri pressupostari de les administracions, en atenció a principis de sentit comú, com no gastar més del que s'ingressa, o una administració, una competència, són moltes i importants les competències que té un ajuntament com el de Terrassa i els serveis que ha de prestar. Serveis que cal reforçar en matèria de polítiques de seguretat, en matèria de civisme, en matèria de neteja i manteniment urbà, d'equipaments necessaris per a la ciutat. Serveis que cal garantir des de la millor opció en la modalitat de la gestió, i penso ara en un servei públic com el de subministrament de l'aigua, on la millor opció acostuma a ser la gestió indirecta. No és la més romàntica, no és la més idíl·lica, però sí la més eficaç, la més eficient i la menys costosa per la ciutat i per la que apostem des del nostre grup municipal i aquí ho diem. I serveis o àmbits d'actuació que necessiten canvis profunds, com la mobilitat o les polítiques d'immigració, on cal defensar sense por una immigració legal i ordenada, mateixos drets i mateixes obligacions. Aquestes seran les nostres prioritats en la nostra actuació en aquest mandat. I respecte a aquestes prioritats estem oberts a assolir pactes i acords. I aquí demano, lligant amb l'eslògan de la campanya del PSC, valentia.
Valentí el seu candidat a l'alcaldia i a què ha de ser, si tot es desenvolupa amb normalitat democràtica, l'alcalde de la ciutat, el senyor Jordi Ballart, valentia per governar en solitari, per no escurar-se cap a l'esquerra radical, cap a l'extrema esquerra, i per no lligar-se de mans amb els que pretenen utilitzar els ajuntaments per altres finalitats. Pacti, busqui el pacti, d'una manera continuada i constant. No és gens fàcil, gens. Però demostri, com vostè s'ha presentat moltes vegades, que és veritablement un polític diferent. Ara té l'oportunitat, una oportunitat històrica. I per fer i construir ciutat ens tindrà al costat. Sempre hem demostrat des del grup municipal del Partit Popular de Terrassa que la nostra prioritat és Terrassa. Valentia per veure projectes i no cicles. No pensi en el Partit Popular, li dic així, quan en breu proposarem bonificacions fiscals vinculades a activitats econòmiques. Pensi en la fonamentació i en la necessitat de la proposta. Valentia pel canvi, el canvi que tots reclamem i que no és que sigui necessari, és que és urgent. I penso que vostès en són conscients. Tenim molts reptes en aquests 4 anys. El principal i prioritari, i aprofitant que estem en el camí de la recuperació econòmica, acabar de sortir de la crisi econòmica sense deixar ningú enrere. I per això es necessita, sobretot, estabilitat institucional, per poder generar confiança i poder impulsar les polítiques adequades que necessita Terrassa. Abans de les eleccions, tots parlàvem que s'obria una nova etapa, amb moltes més formacions polítiques representades en aquest ple, com és evident, on seria fonamental el diàleg i la capacitat de pacte, el compromís i la responsabilitat, on seria fonamental, en definitiva, l'alçada política. A data d'avui, aquests atributs, que es presentaven com a fonamentals i que penso que tots compartien, ja no s'han donat per part d'alguns i respecte a algunes formacions. Per part d'aquells que pensen que en democràcia val tot, no val tot en democràcia. Per part d'aquells que pensen que la democràcia és com un joc, com una partida d'escacs, no és un joc, és una responsabilitat, és un compromís. Per part d'aquells que estan disposats a assolir pactes contra la natura per assolir objectius partidistes o quotes de poder. És legal, però no és ètic. Nosaltres, el meu grup, votarem en blanc, perquè el vot en contra formalment no és possible. Lògicament no el podem votar perquè el seu projecte no és el nostre projecte, perquè vostè, senyor Ballart, representa encara, tot i que espero que ho canviï, un tarannà d'immobilisme i automatisme de 36 anys governant les mateixes sigles. Ara bé, el seu partit i vostè al capdavant han guanyat les eleccions, en diferència respecte a la segona força política, i per tant la ciutadania que ha anat a votar s'ha expressat amb claretat. Senyor Ballart, alcalde, això és el que ha decidit la ciutadania. I nosaltres, lògicament, com a demòcrates, respectem el que han decidit els ciutadans de Terrassa. I nosaltres, des de l'oposició, intentarem desplegar, com sempre, una oposició constructiva, oberta al diàleg i oberta a assolir consensos en els projectes de ciutat, però també crítica quan s'escaigui, i de control i de fiscalització de l'acció de govern. Una oposició que sempre, sempre, sempre posarà per davant a Terrassa, aspirant a fer de Terrassa la tercera, la segona o primera ciutat de Catalunya, no en nombre d'habitants, sinó per qualitat de vida, pels seus serveis, pels seus equipaments, per les seves infraestructures. Aquest és el nostre projecte i el que dedicarem els nostres esforços. Tenim un gran repte, com deia abans, acabar de sortir de la crisi econòmica sense deixar a ningú enrere. Aquesta ha de ser la prioritat i és la prioritat del Partit Popular. Moltes gràcies. Doncs fins aquí les paraules del senyor Gabriel Turmo, el cap de llista del Partit Popular i únic representant enguany d'aquesta força política a l'Ajuntament de Terrassa. Senyora Maria Sirvent, escric per la candidatura d'Unitat Popular, candidatura alternativa del Vallès, poble actiu. És el torn de Maria Sirvent de la CUP. Bona tarda a totes. Avui a Terrassa comença una nova etapa, sense dies D, sense heroïsmes, però és obvi que quan veiem aquest ple no podem negar que el canvi que s'està produint s'està començant a visualitzar. El més important, però, és que aquest ple respongui a d'allà on ve. I és per això que, tal com ens han encomanat les companyes que mentre celebrem aquest ple de Constitució estan al carrer, reivindiquem els drets de totes que cal vigilar. Prenent les seves paraules i sense voler fer res més que transmetre-les, passaré a llegir una part del seu manifest. Si una lliçó hem après de la transició espanyola del 78 és que no podem votar i desentendre'ns de la defensa dels nostres drets. L'experiència ens ensenya que massa sovint els polítics votats s'han ocupat dels seus propis interessos. Avui, després de les eleccions municipals del 2015, en les que hem dipositat moltes esperances, volem deixar constància
de que el nostre futur és cosa de tots nosaltres. I no pensem esperar 4 anys per exigir que els drets de la majoria es posin al capdavant de les prioritats del nou ple municipal. És cert que el dia 24 de maig la ciutadania va votar, però el dia 24 de maig la ciutadania no va parlar. És per això que des del primer moment ho volem fer. Volem expressar les nostres preocupacions, les nostres exigències i les nostres prioritats. El lema de la convocatòria que es fa avui ara a la plaça és «Us estem vigilant». I com a CUP assumirem el compromís i l'assumirem des de dins i des de fora. Perquè ha arribat l'hora de capgirar l'Ajuntament, de fer el procés destituent que requereix qualsevol procés constituent, de fer de totes una esmena a la totalitat d'aquesta democràcia de classe que l'únic que ha fet ha estat silenciar les veus discordants. Volem, el que volem, és portar la veu dels moviments socials a les institucions. I no perquè sí, les volem portar perquè el canvi i la transformació comencen des d'aquests espais, des d'aquests espais de deliberació, aprenentatge i lluita que representen els moviments socials. Nosaltres no volem donar lliçons des de les institucions. El que cal fer és ser capaços de poder-les buidar de poder per tal de que la sobirania la torni a recuperar la ciutadania. També som conscients de que la crisi que patim actualment no és cap fet fortuït, sinó que és l'essència del propi sistema. I quan és el propi sistema el que genera aquestes crisis, la solució no és ni més sistema ni maquillar-lo amb mesures pal·liatives. Per això, des de la CUP, el que volem fer és treballar per la transformació. No per recanvis ni per noves mesures socialdemòcrates que permetin que tot continuï igual. El que volem, en primer lloc, dir-vos que és evident que nosaltres estarem al costat de totes aquelles mesures que avancin per tal de combatre l'emergència, però treballarem tant o més fort perquè no segueixi havent-hi aquesta emergència. El que volem és vestir les sobiranies per tal de poder tenir plena capacitat de decisió i amb una radicalitat democràtica poder decidir sobre tots aquells aspectes que ens afecten. I això amb la finalitat de que les classes populars tinguin una vida que valgui la pena ser viscuda. A més, volem posar de manifest que hi ha moltes persones d'aquesta sala que han aprovat acords com el Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversions. Aquest acord és un acord que ens pren la sobirania i que a més no acompanya a la democràcia. Mentre algunes estan assumint només el compromís amb el capital, el nostre compromís és tant la independència com el feminisme com la transformació social. La transparència, la radicalitat democràtica i els processos deliberatius són la base de la sobirania popular. Sense presses, assumint que la democràcia és cara i lenta. Després de 36 anys de governs similars, hem cregut necessari un canvi. Un canvi que hagués estat possible, però alguns hi han volgut posar la crosa. A canvi, només d'engrunes. Tot això, sabem que en aquest projecte també hi participen responsables del model de ciutat que tenim actualment. Com a candidatura d'Unitat Popular, garantirem durant tot aquest mandat que sigui el carrer el que controli les institucions i no viceversa. Si hi ha un canvi, el volem radical, des del poble, pel poble i per la ruptura. Finalment, no puc marxar d'aquí sense donar tota la nostra solidaritat i admiració a les companyes de Movistar, que són un clar i gran exemple de lluita, dignitat i resistència. Bona tarda.
Doncs fins aquí les paraules de Maria Sirvent, la representant de la CUP. Ara serà el torn de Miquel Samper, el cap de llista per Convergència i Unió. Senyor Javier González Delgado, per Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. Doncs no era el torn de Convergència i Unió, sinó el torn de Ciudadanos, per dir-ho per la ciutadania, el seu candidat, cap de llista, el senyor Javier González. Senyora presidenta, companys i companyes regidores, autoritats, representants d'institucions i entitats, exregidors, ciutadans i ciutadanes, amics i amigues. Sol ocórrer que les persones tendim a pensar que l'instant viscut correspon sempre a un moment històric irrepetible. La ment humana sol ser així de capritxosa i de vegades resulta difícil saber quan els nostres pensaments són producte de l'emoció o quan de la raó. No obstant això, la situació actual ens assenyala diversos fets que són incontestables. Més de 20.000 dels nostres veïns no tenen feina i, simultàniament, la disparitat d'opinions sobre com promoure l'ocupació per a crear riquesa i així combatre la desigualtat i garantir els serveis municipals, o també sobre els plantejaments sobre la regeneració de la vida pública, estan més fragmentats que mai. Passa a la nostra ciutat, com es pot observar amb facilitat en la composició de l'actual ple municipal, però passa a la resta de Catalunya i en tot el nostre país, Espanya, la qual cosa demostra que no podem centrar la mirada en el nostre melic, sinó que cal aixecar-la per a comprendre la naturalesa dels problemes i per a intentar aplicar les millors solucions als mateixos. Tenim, per tant, molt treball per davant. En aquest sentit, els tres regidors de Ciutadans serem l'instrument que els nostres afiliats, simpatitzants i votants han triat per exercir una oposició que sigui referent per a tots els ciutadans i ciutadanes de Terrassa. I aspirem, amb el nostre treball, a guanyar-nos la confiança de tots aquells que creuen que l'actitud de progrés és la disposició que millor garanteix el benestar col·lectiu. Persones disposades a tendir ponts i no a aixecar murs. Que pensin com nosaltres que un canvi és necessari per a millorar el present i posar les bases d'un futur millor. Però no ho farem a qualsevol preu ni de qualsevol manera. Amb seguretat, sense experiments populistes. Amb garanties, sense aventures separatistes. Amb confiança, sense motxilles del passat. Amb sensatesa. Com l'anem a fer? Presentant, en primer lloc, el que som. Un projecte que ha nascut de la societat civil per a canviar les coses. En segon lloc, el que farem, explicant les nostres propostes. I com a tercera part, el que volem. El 26 de novembre de 2005, més de 150 persones es van donar cita en el Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany per assistir al primer acte públic de l'associació que mesos després donaria llocs a Ciutadans Partido de la Ciudadanía, amb implantació a Terrassa des del primer moment. Des de llavors hem fet acció política a la nostra ciutat de manera ininterrompuda, presentant-nos a les municipals de 2007 i 2011. L'esperit que va animar aquella primera convocatòria era posar damunt de la taula la necessitat d'articular una alternativa a un nacionalisme que havia ocupat absolutament tot l'espai polític a Catalunya, amb la complicitat a Madrid del Partit Socialista Obrer Espanyol i del Partit Popular. Aquell impuls es va transformar en una eina que va assumir el compromís d'aportar noves idees, impulsar noves polítiques i restituir el principi de realitat a la política espanyola. L'ideari bàsic de Ciutadans es nodreix del liberalisme progressista i del socialisme democràtic. En l'articulació d'ambdós trobem els principis que avui fonamenta la convivència en totes les societats avançades. Aquestes tradicions polítiques parteixen d'una base comuna, configurada a l'època de la Il·lustració, el predomini de la raó a l'enfocament dels problemes polítics per sobre dels sentiments i de les tradicions. Això comporta, molt especialment, l'afirmació dels drets i les llibertats individuals de les persones enfront d'unes suposades identitats col·lectives. La preocupació per la realitat i pels problemes quotidians, més que pels símbols i les mites,
la utilització d'arguments raonables en lloc de dogmes ideològics inamovibles. Tots aquests principis vertebren el nostre ideari. Des d'aquesta perspectiva general, Ciutadans es compromet a aportar a la política realisme i sentit comú, des dels grans valors de llibertat, igualtat i solidaritat. Els nostres principis són irrenunciables i hem pres mesures per a no caure en la temptació de pervertir-los, una corrupció que els vells partits no han sabut evitar i no han volgut corregir. Consideramos que es una premisa necesaria una regeneración de nuestro ayuntamiento que tiene relación con cuestiones de las cuales no es competente, como la limitación de mandatos y las listas abiertas, pero de otras que sí, y que tienen que ver con la adopción de un pacto anticorrupción que proteja el interés ciudadano por tener un ayuntamiento en el que poder confiar, limpio y entregado a su principal tarea, administrar con honradez, diligencia y honestidad el dinero de todos los contribuyentes. También queremos impulsar una reorganización interna para mejorar los servicios que se prestan a los ciudadanos promocionando el talento, un talento que en ocasiones no es reconocido por culpa de cuadros directivos herederos de prácticas clientelares que el PSC ha fomentado históricamente dentro y fuera de la corporación municipal. La transparencia es otra premisa relacionada con la posibilidad de que cualquier ciudadano pueda obtener de su administración más cercana toda la información que necesite de una manera sencilla, intuitiva y rápida. La participación es una herramienta también imprescindible por cuanto mejora la calidad democrática de las relaciones con los ciudadanos y porque es la manera más eficaz de establecer soluciones a la demanda apegada al terreno de las personas, las entidades y los barrios. Lo anterior son las premisas fundamentales para acometer en nuestra ciudad distintas actuaciones con un doble objetivo: garantizar que nadie se quede atrás en el nuevo ciclo económico que es necesario impulsar y mejorar los servicios públicos. Por esta razón, es indispensable proponer medidas para fomentar la economía y el empleo, acordando con todos los agentes involucrados un nuevo marco de trabajo con fondos de choque que atienda a la nueva sensibilidad política de la ciudad, promover una segunda reindustrialización que atraiga inversiones en alto valor añadido, articular métodos innovadores de relación entre la empresa privada y los centros de excelencia educativa y de investigación, ayudar al emprendedor, facilitar el comercio y trabajar nuevas fórmulas que potencien el turismo, dotar de mayores recursos para fomentar el empleo de los colectivos excluidos del mercado laboral, renovar la actual gestión del suministro y distribución del agua y aligerar la deuda municipal. El aumento de la actividad no es un objetivo en sí mismo, es la condición de posibilidad de una política para priorizar las personas, el rescate a las familias en dificultades, liberar la ciudad de desahucios, combatir la pobreza energética, mejorar la seguridad, aumentar los recursos para luchar contra la violencia de género y promover acciones contra la discriminación sexista, fomentar el civismo y la convivencia, potenciar los centros sociales y de salud, suprimir las barreras arquitectónicas, atender la problemática de las personas dependientes exigiendo recursos y adaptando los servicios a sus necesidades, dinamizar las potencialidades del tercer sector, doblar el presupuesto en educación, suprimir la zonificación escolar y potenciar la cultura y el deporte. El incremento de la actividad económica tiene una segunda vertiente: mejorar los servicios públicos. Aquí se hace evidente trabajar un nuevo urbanismo, respetuoso con la nueva sensibilidad hacia el medio ambiente en un entorno más amable con las personas, y eso repercutirá en una nueva movilidad que tendrá que integrar todo el transporte público para que ofrezca un servicio de calidad. Una política de aparcamiento más racional y el impulso de las alternativas a los medios de transporte tradicionales, sin olvidar la racionalización de las inversiones en la recogida y tratamiento de los residuos. Finalmente, un ayuntamiento exigente con el resto de poderes, pero desde la lealtad y la colaboración. En esta línea parece que hoy en día resulta revolucionario exigir cumplir las leyes, y nos referimos particularmente a las sentencias del Tribunal Constitucional y del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, en relación al uso de las lenguas oficiales, para que todas sean de utilización normal por la Administración, sin que ninguna de ellas pueda ser preferente, y así lo demandaremos para el reglamento de usos lingüísticos de este Ayuntamiento. Ciutadans aspira a gobernar en Terrassa. Mientras tanto, pondrá todo su empeño en liderar una oposición constructiva
Sea quien sea el alcalde, podrá contar con nosotros para las reformas profundas que esta ciudad necesita, para empujar en la dirección del fomento económico y así generar recursos que garanticen las políticas sociales y que mejoren los servicios públicos. Donde no estaremos es en el tacticismo de vuelo bajo, en el intercambio de favores a espaldas de los ciudadanos, en el inmovilismo frente a las desigualdades. Y, por supuesto, tampoco estaremos con aquellos que quieren romper la cohesión social tratando de dividir a los tarrasenses en buenos y malos catalanes. Tarrasa emprenderá a partir de hoy un mandato que nada tiene que ver con los anteriores. Los políticos de nuestra ciudad se van a tener que ganar lo que cobran. El diálogo y el debate será una constante para tratar de solucionar las pequeñas cosas que, sumadas, resuelven las grandes cuestiones. En palabras de Saramago, solo si nos detenemos a pensar en las pequeñas cosas, llegaremos a comprender las grandes. Nosotros no tenemos miedo al trabajo. Hemos venido con la intención de sumar, con la pretensión de llegar a acuerdos y con la esperanza de hacer de Tarrasa una gran ciudad entre todos, reivindicando y dignificando el papel del Ayuntamiento como la administración más cercana y, por ello, imprescindible en el bienestar del día a día de los ciudadanos. Las más de 20.000 personas que no encuentran un puesto de trabajo son nuestra prioridad, pero sin olvidar que quien gobierne o quien esté en la oposición deberá trabajar para los más de 215.000 conciudadanos. No hay razones sin emociones, y es la emoción de sentirse orgulloso de la ciudad donde uno vive y trabaja, donde uno crece y ama, la que reivindicamos para poder hacer del espacio que nos ha tocado compartir el mejor de los posibles. Muchas gracias, moltes gràcies. Fins aquí són les paraules de Javier González, de Ciudadanos. Ara sí, serà el torn de Miquel Sampe. Recordem que l'ordre, doncs, és de menor a major representativitat. En aquest cas, Convergència i Unió ha aconseguit uns millors resultats que Ciudadanos a les últimes eleccions. Per tant, ara sí, és el torn del cap de llista de Convergència i Unió. Senyora presidenta, alcalde en funcions, regidors entrants, regidors sortints, antics alcaldes, diputats, autoritats, representants d'institucions, d'entitats de la ciutat de Terrassa, terrassencs, terrassenques, molt bon dia a tothom. En primer lloc, permeti'm que faci una cosa que no s'ha fet fins ara, que és felicitar aquelles forces de forma especial que han entrat en aquest consistori. Estic parlant de la CUP, estic parlant de Ciutadans, estic parlant d'Esquerra Republicana, que ha tornat en el consistori, i estic parlant de forma especial de la TEC, que malgrat que ja hi era, s'ha transformat i que ha entrat en el consistori de forma forta. I de forma especial felicitar el Partit Socialista, que no hem d'oblidar que va guanyar les eleccions i que ho va fer, a més, amb una certa contundència, traient tres regidors a la segona força més votada. Un reconeixement també al senyor Turmo, representant dels dos partits, doncs, que hem tingut una davallada important per la feina feta, i un agraïment i un reconeixement a la feina feta pel grup municipal de Convergència i Unió durant aquests 4 anys. Ja ho saben, Convergència i Unió avui votarà en blanc, s'hi abstindrà. I això no vol dir que Convergència i Unió no vulgués el canvi. El canvi de Convergència i Unió es volia, i es volia aquest canvi perquè 36 anys de mateix govern, malgrat no hagin passat coses excepcionals, podia reclamar per part de la ciutadania una certa higiene, un cert aire en l'Ajuntament. I això no ha pogut ser. I no ha pogut ser perquè, malgrat que Convergència i Unió ha tingut diverses reunions, tant amb Esquerra Republicana com amb la TEC, totes elles correctes, s'ha de dir, abans de les eleccions i amb posterioritat de les eleccions, nosaltres demanàvem una cosa, que és que es fes la política nova, la política moderna. I aquesta política moderna passa, senzillament, per permetre que totes aquelles forces necessàries per fer el canvi haguessin tingut la possibilitat de fer un programa transversal per la ciutat, comú i d'equip, i un govern per la ciutat, comú i d'equip. I això no ha estat possible. A les primeres reunions que vaig tenir personalment
amb la TEC, ja va quedar molt clar que en Convergència i Unió no hi hauria cap més pacte que no passés perquè nosaltres féssim la investidura. Però a nosaltres, malgrat la davallada, que hi és i que ha existit, i com deia el senyor Turmo, han sigut uns resultats molt dolents per nosaltres, hem tingut més de 10.000 persones que ens han votat. I aquestes 10.000 persones que ens han votat mereixen un respecte. I aquest respecte passa per entendre que totes aquelles persones que han votat el canvi, però que el canvi sumava necessàriament 14 regidors, han de tenir el mateix tractament, hagin tret 10.000, 11.000 o 16.000. I això hauria sigut un exemple per fer política moderna, per fer nova política, una nova política no excloent, no sectària, una nova política que hagués oblidat les sigles en benefici d'aquest canvi que sembla ser que tots volíem, però que en canvi a l'hora d'executar-lo doncs no hem sigut capaços d'oblidar la vella política, no hem sigut capaços d'oblidar les sigles i que per tant avui fa que Convergència i Unió no pugui recolzar aquest canvi. Aquesta és la causa. És la causa de no haver tingut el mateix respecte i consideració pels més de 10.000 votants de Convergència i Unió i, per tant, no permetre que aquests senyors, que aquests ciutadans de Terrassa, hagin sigut part activa amb la formació d'aquest nou govern. Ens hauria agradat moltíssim, però no ha pogut ser. Insisteixo, la nova política requeria d'oblidar l'estratègia política, d'oblidar les sigles i de pensar únicament i exclusivament en la ciutat. I aquests dies s'ha parlat del canvi i se'ns ha llaçat a nosaltres de forma expressa la responsabilitat, de fet ara escoltar amb uns crits aquí fora que deien que votéssim el canvi, la responsabilitat de no fer-lo. I jo penso, aquest canvi és de 36 anys, no? Acumulem 36 anys. Per què no es va consolidar aquest canvi, per exemple, fa 4 anys? Com és que fa 4 i 8 anys, per exemple, es va fer un tripartit? Com és que llavors, de l'any 24 al 28 dels 36, i de l'any 28 al 32 dels 36, no es va considerar que feia falta aquest canvi? Jo pregunto, què ha succeït en aquests 4 anys? Si el senyor Ballar hagués tingut, per exemple, una condemna d'un any i 4 mesos com el senyor Bustos de Sabadell, jo entendria aquesta pressió. I els ben asseguro que sense haver participat en el programa i sense haver participat en el govern, hagués dit, fora, aquest senyor no es mereix ser alcalde. Però què ha passat en aquests 4 anys? Que m'expliqui, què ha passat en aquests 4 anys que sigui diferent als darrers 4 anys? Llavors no feia falta el canvi? El canvi feia falta exactament igual en el decurs que va de l'any 28 al 32 que en el que ha anat en el 32 al 36, que el que anirà malauradament del 36 al 40. Això és el canvi que ja hi era fa 4 i fa 8 anys. I jo els dic per què era necessari el canvi. Nosaltres hem fet una campanya i una precampanya basada en fets de la ciutat. I no ens ha anat gaire bé, la veritat. Per tant, quan nosaltres hem denunciat certes coses de gestió que no eren bones per la ciutat, que és on crec que està la necessitat del canvi, quan hem denunciat el tema de les rieres, quan hem denunciat, per exemple, el tema de les expropiacions, quan hem denunciat el tema dels autobusos, aquí és on estava la necessitat del canvi, amb una millor gestió per la ciutat. Aquí estava, no en altres coses, amb un cert aireig d'un canvi fictici, real o irreal, que ara ha sorgit justament a partir de la roda de premsa on la TEC, amb tota la legitimitat, i Esquerra Republicana s'ajunten i ens diuen vosaltres no podeu ser part implicada en aquest canvi. Nosaltres hem denunciat el per què era aquesta necessitat de canvi. Un canvi que a partir d'ara s'haurà de fer des de dintre, basat en el rigor, basat en la professionalitat. I això, senyor alcalde en funcions, que serà alcalde en breu, requereix d'una sacsejada molt important a l'Ajuntament. Una sacsejada que airegi al 100% l'Ajuntament, que aixequi totes les catifes, que obri tots els calaixos, absolutament tots. Deixi, senyor alcalde en funcions, auditar totes les àrees que tots els grups del consistori li demanin. Tots, els set grups, deixi auditar-ho.
deixi auditar els temes complexes com el deute, com les contractacions, com les societats municipals, aquestes que són les més complexes, que les facin els millors experts, les que es puguin fer des de dintre per estalviar, que després ens ho demanarà l'interventor, que es facin, però que es facin amb la participació dels 16 grups municipals. Permeti-ho, permeti-ho, i d'aquesta manera guanyarà legitimitat. D'aquesta manera, senyor alcalde, vostè trencarà amb el rum-rum d'un clientelisme que tots volem saber que realment no existeix. Té l'oportunitat històrica de fer-ho. Senyor alcalde en funcions, aposti d'una vegada per totes per la reindustrialització de la ciutat. Aposti d'una vegada per totes per generar comerç. Aposti d'una vegada per totes per revitalitzar l'economia de la nostra ciutat. Terrassa no pot continuar més amb aquests índexs d'atur que colpegen els nostres ciutadans. Tots sabem que no hi ha millor prestació social que donar feina a aquell qui l'ha perdut. Aposti perquè aquestes prestacions socials, ara necessàries perquè s'està passant un moment molt, però que molt delicat, continuïn i, si pot ser, s'eixamplin. Això ho ha fet bé el seu govern i s'ha de reconèixer. I permeti-me que li demani, abans ha fet referència al senyor Turmo a la paraula valentia, que va ser també una paraula eslògan de la seva campanya electoral. Jo també li demano una altra cosa, i aquí també difereixo d'altres grups. L'Ajuntament, el consistori, no és només per fer política exclusiva de la frontera del territori de Terrassa. L'Ajuntament és per fer tota la política que li demanin tots els seus ciutadans. Tots els seus ciutadans. I aquí a Terrassa, més de 45.000 persones van votar el 9 de novembre sí, sí. I són moltes persones, tantes com moltes més, d'aquelles necessàries per governar amb majoria absoluta en aquest consistori. Les forces polítiques sobiranistes van signar un document, si més no, Convergència i Unió va fer, amb la ANC. I una de les coses, un dels compromisos, era, de forma clara i contundent, en el primer ple ordinari, sol·licitar l'entrada de l'Ajuntament de Terrassa a l'AMI, a l'Associació de Municipis per la Independència. Això ho farà Convergència i Unió. Estic convençut que ho faran la resta de forces sobiranistes. Li demano de forma expressa, senyor alcalde en funcions, que sigui valent en reconèixer que 44.000, quasi bé 45.000 persones terrassenques van votar que volien un canvi amb el tractament entre Catalunya i l'Estat espanyol. Per tant, demanem aquestes tres coses. El compromís clar amb el procés, el fer un compromís clar per una reindustrialització amb la nostra ciutat, i el que li deia, un canvi amb majúscules i amb negreta. I, per despedir-me de tots vostès, han passat ja els tacticismes de dues èpoques que hem viscut en els darrers 6 mesos. Una primera preelectoral, una segona postelectoral, on tothom ha intentat fer valdre els interessos de la gent que l'ha escollit i dels seus partits. Ara ve la tercera i la més important. Hem de governar entre tots una ciutat de 215.000 habitants. I això no es farà possible si no som capaços, insisteixo, d'abstenir-me dels tacticismes i abstenir-nos de les reals pretensions que pot tenir cada partit de forma individual. Moltíssimes gràcies. I les paraules de Miquel Samper, cap de llista de Convergència i Unió, una intervenció, sens dubte, molt marcada pel paper que la seva formació haurà de jugar en la propera votació, la que es farà d'aquí a uns minuts per designar el futur alcalde de Terrassa. I en què ha exposat de forma contundent els motius pels quals els duran a l'abstenció en la votació. És el torn d'Isaac Albert com a número de llista d'Esquerra Republicana. Més. Bé, moltes gràcies. Bon dia, senyora presidenta, senyores i senyors regidors, exalcaldes de Terrassa, senyor Royes, senyor Navarro, diputat, senyor Josep Rull, regidors que avui deixen l'acte, si em permeten, perquè el veig especialment a l'amic Manel Pérez i a la Mariona, autoritats, membres d'entitats que avui ens han volgut acompanyar, ciutadanes, ciutadans, abans d'entrar en matèria, em permetran que mostri la meva satisfacció en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya per tornar per la porta gran al Saló de Plens de l'Ajuntament
de Terrassa, sota l'atenta mirada d'en Samuel Morera, l'últim alcalde republicà d'aquesta ciutat entre el 32 i el 38. Aquesta vegada hi entrem acompanyats dels amics de Moviment d'Esquerres. Avui fem un acte de normalitat democràtica, de normalitat política. No fa pas molts anys, cal recordar-ho, això que fem avui no era pas normal. I voldria començar fent una defensa clara i activa de la noblesa de la política. En un temps on el desprestigi de la política és important i a les portes d'una legislatura on precisament per primera vegada en molts anys la política, l'acció política i la capacitat que demostrem tots de fer política serà el que marcarà el present i el futur d'aquesta ciutat. I hem de saber que sense una formació política forta, tota societat, tot col·lectiu, tot grup, tot partit polític esdevé dèbil davant les seves pròpies febleses. Tots, tothom, volem ser protagonistes de la nostra vida col·lectiva i individualment. I això és impossible d'aconseguir sense fer política. La política és present avui com una de les forces principals que donen significat a la nostra vida. I una gran part de la ciutadania, de la societat, ni ho sap ni ho entén així. I durant molts anys, des d'aquí, des de les administracions, no hem fet res per evitar-ho. És cert, però, que un dels canvis més importants dels darrers temps és que la societat civil ha assumit que les seves accions no són neutres ideològicament, ni gratuïtes a les conseqüències que volen generar. El 15M, les diades nacionals, els 11 de setembre, la V-baixa, la Via Catalana, els iaioflautes, la PAC, la Marea Groga, etcètera, etcètera, han transformat el mapa polític, les institucions i les realitats polítiques de les ciutats i del país. Aquest ple n'és un clar exemple. I jo crec, sincerament, que és una gran notícia, que ho hem de celebrar i que no els podem decebre. Tot i que no tinc molt temps, sí que m'agradaria fer unes reflexions generals per concretar. Una diagnosi ràpida general. Crec que coincidirem tots que estem en una crisi del sistema, amb efectes sobre la pobresa, sobre l'augment de les desigualtats, amb un ascensor social aturat a la planta menys dos, una crisi de legitimitat del sistema polític, una crisi de legitimitat de l'Estat espanyol i de la Unió Europea. En el cas de Catalunya, a més, estem parlant d'una injustícia social col·lectiva, que és la que provoca el clam independentista. A Catalunya i a Terrassa, evidentment, no és l'explotació d'una classe social per una altra, no són els de dalt contra els de baix, és l'explotació d'un poble per part d'un estat. Les classes populars catalanes són doblement explotades i menystingudes. En l'àmbit local, crec que considerem, amb la majoria de grups, que la fotografia de la ciutat és dura i complicada. Els efectes de la crisi són devastadors i evident, percentatges elevats d'atur, un 40% dels nostres adolescents sense els estudis mínims, percentatges elevadíssims d'exclusió social. Terrassa és una ciutat que exclou de l'accés a la igualtat d'oportunitats un percentatge elevadíssim de la seva població. És una ciutat amb un problema crònic, de llarga gestació i trajectòria. És una ciutat on plou sobre mullat i on la crisi no ha fet més que agreujar característiques estructurals que ja existien. La crisi no n'és la causa de tot el que ens passa, n'és l'evidència. La crisi ens ha fet evident la realitat i els problemes de la ciutat. I què cal fer? Doncs cal que la ciutat no perdi més temps. Necessitem lideratges, lideratges nous i cooperatius. Ens cal un pla de xoc contra l'exclusió i la vulnerabilitat social. Hem de garantir la vida digna als nostres ciutadans i ciutadanes. Necessitem accions proactives i menys reactives. Necessitem al mateix temps que gestionem el dia a dia atacar les causes que provoquen l'exclusió. Ens cal configurar un nou model de desenvolupament econòmic capaç de generar ocupació i a la vegada iniciar un procés de transformació cap a una economia més innovadora i més social. Ens calen unes institucions del segle XXI per construir democràcia, ciutadania i comunitat. La societat ens reclama un canvi radical en les formes de fer política des de l'administració i aquesta exigència ens obliga a pensar nous instruments de representació, de participació i decisió en els quals els ciutadans tinguin un paper actiu.
I ens cal una Terrassa protagonista, activa, implicada, necessària i indispensable en el moment que viu el país. Per nosaltres no hi ha un projecte municipal de progrés i de futur per la ciutat de Terrassa deslligat de la llibertat de Catalunya. I això és el que ha canviat. Això és el que ha canviat en els darrers 8 i en els darrers 4 anys. I per si tot això, i per tot això, i pels més de 36 anys del govern del Partit Socialista, i per uns darrers anys de gestió, si més no complicats, i també per haver girat la cara d'una forma evident al procés que viu el país, i amb tota la modèstia de no haver guanyat les eleccions, i amb tot el reconeixement que ho hem fet sempre en públic i en privat de qui les ha guanyat. Pensem que per fer tot això que creiem que s'ha de fer, és millor fer-ho presentant una alternativa de canvi a la ciutat. Creiem que les formes de fer, el model de ciutat i les noves realitats ciutadanes i els posicionaments de tots els partits polítics en campanya electoral convidaven a intentar generar un projecte alternatiu. Per primera vegada en més de 30 anys això era possible fer-ho. I ho hem fet, i ho hem fet possible, i ho hem fet visible, i avui ho portem aquí. Una alternativa legítima que neix també del resultat electoral del 24 de maig. Un projecte liderat per Terrassa en Comú i per Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, amb el suport de la CUP, a qui nosaltres avui donarem el nostre vot. I sí, vàrem creure que l'objectiu final valia molt la pena, que participar-hi i ser-hi motor de canvi ja de per si era molt important. Es tracta d'una alternativa programàtica, d'un nou model de ciutat, d'una nova forma de fer política i de relacionar-se amb els ciutadans. Una proposta que no busca tenir al darrere, no busca tenir al darrere una majoria de govern, perquè no és possible. Igual que no la tindrà, en principi, la proposta del Partit Socialista. Aquesta alternativa no va de repartir-nos l'alcaldia o les tinences d'alcaldia, va de generar un nou ordre a la ciutat. Per això avui es pot escollir entre canvi o continuisme. I la proposta de canvi pot no agradar, ho entenc, però no té res a veure en si m'han ofert o no m'han ofert no sé què. Demanem molt, sí, el vot a favor. A canvi de molt poc, cert. Segurament altres deuen demanar menys a canvi de molt, no ho sé. Però nosaltres hem sigut clars i transparents amb tot el procés, no hem enganyat. Hem dit en campanya electoral, titular en premsa d'una entrevista, puc fer alcalde a algú altre sense entrar a govern. Perquè no és el mateix. Avui no votem aquí un govern, escollim un alcalde i decidim canvi o continuisme. Sigui qui sigui, en principi i pel que sembla, en qualsevol dels dos casos tindrem un govern en minoria. Però acabo, vaig acabant, no passa res. Senyores i senyors, avui no acaba res, avui comença tot. Crec que la feina feta queda. Queda a disposició de la ciutat i queda a disposició d'aquest Ajuntament. Queda a disposició, si ell ho vol, de l'alcalde que avui serà escollit i del govern que farà. A nosaltres ens tocarà fer oposició i, com ja he dit moltes vegades, també en privat a l'alcalde, serà una oposició constructiva, responsable, oberta a grans pactes de ciutat, ho saben i de vostès també dependrà que ho vulguin i que ho puguem aprofitar. La política és sumar, és construir i nosaltres, com sempre, des d'aquí o des de fora, i ho hem demostrat els darrers 4 anys, i des d'on sigui, al servei del poble. Nosaltres sempre diem que estem en campanya permanent fins a la victòria final, i la victòria final no és la victòria d'Esquerra Republicana, la victòria final és aconseguir la justícia social i la llibertat nacional del nostre país, dues cares d'una mateixa moneda. Moltes gràcies. Doncs fins aquí la intervenció d'Isaac Albert, el cap lletista d'Esquerra Republicana Més. A l'Ajuntament de Terrassa serà el torn de Xavier Matilla, de Terrassa en Comú, en la seva estrena com a regidor aquí a l'Ajuntament de Terrassa. Isaac Albert, que ha celebrat el retorn, la reentrada d'Esquerra Republicana, com ell ha dit, per la porta gran amb aquests 4 regidors de l'Ajuntament. Escoltem, doncs, Xavier Matilla. Bon dia a tothom, moltes gràcies. Bon dia a tots i totes que ens acompanyeu aquí i a tots i totes aquelles que no heu pogut entrar a l'Ajuntament i ens escolteu des de fora. Terrassa en Comú és un projecte que va néixer per la interpel·lació del moment, d'una lectura de la realitat i d'entendre que ens trobem en un moment excepcional, en general i específicament a la ciutat de Terrassa, i que calia una candidatura ciutadana que proposés i liderés el canvi que creiem que necessita aquesta ciutat. Una candidatura formada per persones
que potser mai ens haguéssim imaginat avui ser aquí i dedicar-nos a la política institucional, però que en el seu moment vam creure que la ciutat ho necessitava i que nosaltres, d'alguna manera, com a persones preparades i compromeses amb la ciutat, ho havíem de fer. A Terrassa en Comú, les eleccions han situat com a segona força més votada. Havia arribat avui fins aquí amb més de 16.000 vots i amb 6 regidors i regidores, però un nou projecte polític en aquesta ciutat considerem que ja és tot un èxit, inqüestionable, i volem pensar que ja hem començat a guanyar. Però hem de tenir present que els grans èxits, els grans projectes, com el de Terrassa en Comú, no es produeixen fortuitament, que requereixen de la implicació de moltíssimes persones que amb generositat i compromís han dedicat moltes hores i han fet possible que Terrassa en Comú sigui una realitat i que avui tingui una representació significativa i valuosa en aquest ple municipal. A totes elles, el nostre reconeixement i agraïment. I també a totes aquelles persones que han dipositat la seva confiança en el projecte. Vam prometre que ens hi deixaríem la pell, ja ho hem començat a fer i ho continuarem fent. Terrassa en Comú ha representat i continuarà representant la voluntat de canvi i una actitud de coratge i sobretot la idea d'il·lusió, una il·lusió que creiem ja hem tornat a la ciutat. Els resultats de les eleccions han configurat un mapa molt fragmentat per aquest ple, amb canvis molt substantius que faran que res torni a ser com era abans. Un ajuntament amb el que en tota probabilitat hi haurà un govern en minoria, un ajuntament en el que caldrà arribar a consensos i pactes per aconseguir aprovar qualsevol decisió. Tanmateix, creiem que les urnes han expressat una forma de voluntat de canvi a través del vot a diferents forces polítiques que hi han apostat de manera decidida. I també creiem que ara és imprescindible que aquestes forces construïm un espai polític que lideri aquest canvi, un espai polític que té capacitat d'oferir una alternativa real i possible a la continuïtat que representa el Partit Socialista. Una alternativa que doni resposta concreta a allò que la ciutadania va expressar a les urnes. Avui, conjuntament amb Esquerra Republicana de Catalunya Més, estem en disposició d'oferir al ple i per extensió al conjunt de la ciutat un projecte de govern alternatiu a la proposta socialista en minoria. Un projecte que considerem més solvent, més estable, que pot assegurar un nou lideratge, diàleg i capacitat de construir consensos necessaris que tot inici de nova etapa requereix. Un projecte de canvi d'il·lusió per respondre a la inèrcia de tants anys a Terrassa i construir un projecte de ciutat que dibuixi un futur que ens motivi i ofereixi oportunitats per a tots i totes. Un acord, cal recordar, que ha estat validat per àmplia majoria en la primera consulta ciutadana d'aquestes característiques celebrades en aquesta ciutat. L'acord municipal pel canvi a Terrassa és fruit d'una voluntat de lideratge compartit, expressada a les urnes, capaç de fer front amb el màxim consens possible a les diverses emergències actualment presents a la ciutat, social, econòmica, política i nacional. Les forces polítiques impulsores d'aquest canvi coincidim en assenyalar 4 prioritats que haurà d'abordar el futur govern de la ciutat. La primera, un necessari pla de xoc contra l'exclusió i la vulnerabilitat social, per sortir tots plegats de la crisi sense deixar ningú enrere. Aquest compromís passa en primera instància per garantir els drets socials, l'alimentació, l'habitatge, els subministraments i per defensar també els serveis públics bàsics, com són sanitat i educació. I també passa per estar al costat de totes aquelles plataformes que ja fa molts anys que lluiten per aquests serveis públics. En segon lloc, impulsar un nou model econòmic i de ciutat que proporcioni igualtat, oportunitats a tothom i que faci de Terrassa una ciutat inclusiva, equitativa, saludable i sostenible. En tercer lloc, organitzar un ajuntament per al segle XXI, per construir democràcia, ciutadania i comunitat, tot afavorint l'apoderament, l'autonomia i la cooperació de les persones i els col·lectius entre ells i amb les institucions, una nova manera d'entendre la política, que faci de l'Ajuntament un espai transparent, que faci del concepte de ciutadania un element central, protagonista i actiu de les seves decisions, una nova manera també d'entendre la política institucional, vinculada a compromisos ètics ferms. I en quart lloc, i no per últim menys important, facilitar des de l'Ajuntament el dret a decidir la ciutadania. Volem una Terrassa protagonista, activa, indispensable en l'exercici del dret de decidir del futur polític de Catalunya, reconeixent que la sobirania de Catalunya recau en el poble català. Per tant, en aquesta investidura es donaran les condicions perquè els 27 regidors i regidores i els 7 grups municipals puguin escollir entre dues possibilitats per governar els propers 4 anys, puguin escollir entre un govern de continuïtat del Partit Socialista o un govern solvent i amb projecte pel canvi i pel dret a decidir, format per Terrassa en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya Més. Aquesta sessió
també identificarà aquells grups que activament o passivament, que directament o indirectament, facin possible un govern de continuïtat del Partit Socialista. Veurem què decideixen. Amb el canvi o contra el canvi, ser recordats com els que van permetre el canvi en democràcia a Terrassa o ser recordats com el que el van bloquejar. I vaig acabant. Tenim la certesa de que amb aquesta legislatura iniciem una nova etapa. I sabem que ens estem jugant els propers 4 anys, però també sabem que el que està en joc és l'oportunitat de definir les bases i les estructures del futur de la ciutat. Passi el que passi avui en aquesta sessió, des de Terrassa en Comú, allà on ens correspongui, no deixarem de treballar i possibilitar els escenaris de canvi que creiem necessita Terrassa, amb coratge, rigor i responsabilitat, oberts al diàleg amb tothom. Ens hem proposat desvetllar totes les oportunitats de canvi que existeixen a la ciutat, que creiem que són moltes, per revertir la situació d'estancament actual i contribuir amb solucions concretes i efectives a les necessitats existents i també a la construcció d'un futur millor per a tothom. Gràcies. Xavi Matilla, que acaba aquest seu primer discurs, primer Parlament com a regidor, amb aplaudiments i crits a la sala. Uh-huh. I, a més, doncs un dels tres, recordem, alcaldables, Javi de Ciudadanos, Javi González de Ciudadanos, també el mateix Xavi Matilla, que presenta candidatura, i Jordi Vella per PSC, que també havien presentat candidatura. Prendo la paraula al portaveu del grup socialista, el senyor Alfredo Vega. Senyora presidenta, companys, companyes regidors i regidores, regidors, també un reconeixement a tot aquest treball, a aquests 4 anys de convivència, crec de convivència, de bona convivència i de treball. Els alcaldes, senyor Manel Royes, senyor Pere Navarro, diputat, ciutadans, ciutadanes, públic que ens acompanya aquí i també que està fora, bona tarda a tothom. El dia d'avui marca el començament d'un nou temps per a la nostra ciutat, de la mateixa manera que ho ha fet cada 4 anys, responent a la voluntat democràtica de la ciutadania expressada en les eleccions municipals. Per tant, avui el que toca és mirar cap al futur, cap endavant, al costat de tots els nous regidors i noves regidores, però també en un missatge d'agraïment i de reconeixement a tots els que ho han fet anteriorment, com deia. Iniciem avui una nova etapa i ho fem en un consistori que reflecteix fidelment la voluntat democràtica dels terrassencs i terrassenques. Hi ha més partits polítics que en el mandat anterior, amb dimensions molt diferents, però hi ha moltes i bones possibilitats de fer bona política per a la ciutat i per a la gent. I també és cert que tenim plantejats els mateixos problemes i necessitats que ahir, tot i que ens estiguem plantejant reptes nous. Des del 2009, aquest Ajuntament està fent de pilar i de muralla per preservar el model de ciutat del benestar a Terrassa. La duresa de la crisi i l'impacte de les polítiques neoliberals que estan aconseguint castigar els més febles i agreujar les desigualtats han centrat les polítiques socials i econòmiques de l'Ajuntament de Terrassa. Creiem que hem fet el que calia fer, per coherència en els nostres valors i els nostres programes electorals. Segur que hem comès alguns errors. Algunes coses no han sortit com esperaven i és digne i honest reconèixer-ho. Al modèstia, però en conjunt, puc dir que els socialistes terrassencs ens sentim satisfets d'haver liderat una resposta progressista i solidària a la crisi i d'haver lluitat contra la desigualtat, contra l'exclusió social i contra la injustícia. No hem volgut ser aliens al profund debat social sobre la qualitat democràtica. Hem tingut també l'obsessió de millorar la qualitat i la transparència de la vida política. S'ha avançat i també és cert que queda camí per recórrer. Agafem el guant d'aquells de vostès que proposen accions encaminades a aprofundir en els valors de la democràcia, en la transparència, en l'honestedat, en fer de la política una tasca digna i noble. Així ho hem fet i així ho continuarem fent. I aquí, senyor Sarper, ens trobarà, sense cap tipus d'oscurantisme ni de limitació que no sigui la pròpia reserva de la llei. Igualment, som conscients que vivim també
al país i a la nostra ciutat un debat profund sobre el nostre futur col·lectiu. Ja vam manifestar en aquest ple la nostra ferma defensa del dret a decidir, i així ho continuarem fent, des dels nostres principis, però defensarem sempre la democràcia i la llibertat, i en cap cas serem un obstacle en aquest camí. Entenem que els terrassencs i terrassenques, en el seu vot majoritari a la candidatura del PSC, encapçalada per Jordi Ballart, han dit també amb molta claredat que l'anterior govern municipal va complir les seves promeses i va fer polítiques coherents en els seus valors, els seus principis i el seu programa. La situació per a moltes famílies i persones, per a moltes empreses, per a les persones emprenedores, per als comerciants, continua sent molt difícil. La crisi i els seus efectes no han desaparegut. Són encara reals i en molts casos duríssims. Haurem de continuar fent front a aquesta situació social i econòmica sense demagògies ni simplificacions, en rigor, en seriositat, en solucions imaginatives, però també realistes i viables. No buscarem grans titulars, sinó bones solucions a la crisi econòmica i social que estem vivint i a les estratègies de determinats poders polítics i financers que pretenen desmuntar l'estat del benestar al nostre país, retallar drets i consolidar un model de societat que es basa en la desigualtat, en la imposició dels interessos de les grans corporacions, en l'endeutament estatal fins a límits insostenibles i en l'empobriment continuat de la major part de la població. Nosaltres apostem per construir l'esperança. L'esperança per a tota aquella gent que tant ha patit els efectes de la crisi, tota aquella gent que fins i tot ha arribat a perdre la il·lusió en paral·lel a un retrocés en qualitat de vida i en perspectives de futur. Les coses poden ser diferents i es poden fer diferents. Ja ho hem demostrat en aquest Ajuntament els darrers 6 anys. Les polítiques neoliberals no són les úniques possibles ni tampoc garanteixen bons resultats com estem veient una i una altra vegada. Sense anar-nos als extrems, en realisme i en ambició, podem fer i farem coses d'una altra manera, pensant sempre en els interessos generals de la gent i no en els interessos i els egoismes particulars. Per això, evidentment, en aquest nou mapa d'aquest ple, caldrà l'esforç i la generositat de tots i totes. En la composició d'aquest ple hi ha un doble missatge, un de majoria clara del nostre grup i un altre d'invitació també molt clara al diàleg i al pacte. Aquest és el camí. Crec que no és el moment de tacticismes ni de personalismes, que són el que sovint fan que la gent desconfiï també de la política. Hem de fer política valenta, al majúscules, i això només es pot fer des de la generositat i des de la lleialtat, en honestedat i transparència, amb voluntat de servei a la ciutat i de servei públic. Aquests són els valors que defineixen el compromís del grup municipal socialista en la ciutadania i que avalen la nostra actitud de mà estesa i de voluntat de diàleg i de pacte per abordar els grans temes i els grans reptes que té la nostra ciutat els propers 4 anys. Per portar-ho a terme, confiem també en la capacitat i l'experiència i en el lideratge del nostre candidat que hem presentat avui a l'alcaldia, d'en Jordi Ballart. La seva candidatura està avalada per una majoria a les urnes, que van dir clarament el passat 24 de maig qui havia de tenir la responsabilitat de formar govern a la ciutat. Al llarg de la campanya, el nostre candidat ja ha insistit de manera clara en moltes ocasions sobre la voluntat de diàleg i de pacte que inspirava el nostre programa electoral. Entenent i acceptant el repte que significa respondre a la confiança rebuda i al mandat majoritari de construir una nova política amb fermesa i amb diàleg, al servei d'un projecte de futur per a Terrassa
que hem de poder construir entre tots i totes, des d'un ajuntament eficaç, participatiu, obert i dialogant. Aquest és el plantejament que fem avui en aquesta sala de plens de cara a la votació del nostre candidat, el senyor Jordi Ballart. Moltes gràcies. Doncs l'últim torn de paraules, en aquest cas, pel portaveu del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Alfredo Vega. Recordem que tot seguit passarem a les votacions del que serà el futur alcalde de Terrassa. Una votació. Es procedirà a la votació per a l'elecció d'alcalde de Terrassa. La dita votació serà secreta, mitjançant papereta introduïda en un sobre que els regidors i regidores dipositaran en la urna a mida que vagin essent anomenats per ordre alfabètic. Doncs la regidora Maria Rambla, presidenta de la mesa, ha explicat molt bé com serà aquest procediment. Serà per ordre alfabètic, amb un sobre tancat, i que els regidors aniran dipositant dintre d'aquesta urna que veuen a les seves pantalles. És el torn de Mateu Aguado. Repetirem la fórmula del jurament o de la promesa que hem vist i escoltat anteriorment, però en aquest cas servirà per fer aquestes votacions. Hem de recordar, en aquest cas, que l'elecció de l'alcalde en aquesta primera votació requereix una majoria absoluta, és a dir, la meitat més un, el que és el mateix aconseguir un total de 14 vots dels 27 regidors que hi ha a la Càmera. Això en primera votació. Si no és així, la llei preveu que quedi automàticament proclamat alcalde o alcaldessa, en aquest cas sabem que serà alcalde, el cap de la llista més votada. Exactament. Un cop s'hagin recollit tots els vots en aquesta urna, la mesa d'edat, recordem, composada per les regidores Maria Rambla i Maria Sirvent, doncs serà, juntament amb el secretari, les encarregats de comunicar el resultat del recompte d'aquestes votacions. Llavors la presidenta de la mesa, en aquest cas la Maria Rambla, serà i anunciarà el nom de l'alcalde de Terrassa, a més de cridar-lo per tal que juri o prometi el seu càrrec, com han fet ja anteriorment tots els regidors. Després assistirem a l'acte potser més emblemàtic o més visualment que la gent espera, que és en què el futur o el nou alcalde de Terrassa rebrà el bastó i la venera o medalla de mans de la presidenta de la mesa, el que ja doncs, definitivament el constituirà com a nou alcalde de la ciutat. Una vara en aquest moment i un bastó i una medalla que tenen un significat força especial. Sí, el bastó, expliquem-ho per la gent que no ha tingut la sort de tenir-lo de prop o de veure, perquè a vegades en les jornades de portes obertes l'Ajuntament es pot veure perquè estan exposats. És un bastó que està format per una vara que té una empunyadura d'or amb l'escut de Terrassa i una virolla a l'extrem inferior. Incorpora un cordó de passamaneria que es diu amb dues borles. Per la part de la venera, la medalla està formada per aquest medalló ovalat que també incorpora l'escut de Terrassa en relleu i té una anella per on passa un cordó també de passamaneria de fil d'or trenat. L'ús d'aquestes veneres per part dels consistoris està documentat des de principis del segle XX. Doncs després d'aquesta breu explicació veiem com ja els últims regidors van dipositant el seu vot a la urna corresponent. Recordem que un cop s'hagin dipositat els 27 vots, en aquest cas, doncs serà el torn perquè a la mesa d'edat, recordem, amb la senyora Maria Rambla, la presidenta de la mesa, i acompanyada de la Maria Sirvent i del secretari municipal, el senyor Isidre Colàs, passaran a fer el recompte d'aquests sobres dels que haurà de sortir el nom del futur alcalde de Terrassa. I perquè quedi clar, recordem que segurament seran dues votacions. Una primera perquè bàsicament fa falta una majoria absoluta per proclamar l'alcalde i donats els posicionaments de les diferents forces polítiques avui presents a l'Ajuntament, difícilment es produirà doncs, aquest resultat de majoria en aquesta primera votació. Recordem que Javier González de Ciutadans presenta candidatura que en principi comptarà amb els 3 vots de la seva formació política, que Xavier Matilla de Terrassa en Comú també presenta candidatura, comptarà amb els 6 vots de la seva formació política i en principi també amb el recolzament d'Esquerra Republicana, més sumant 10
i en el cas de Jordi Ballart, representant del PSC, sumaria, no? Cap d'ells sumarien una majoria absoluta. Veiem com Alfredo Vega ha posat punt final per ordre alfabètic a aquesta votació i com ara mateix els caps de la mesa d'edat i el secretari procedeixen a obrir la urna i a iniciar aquest recompte, aquesta feina, però que seran pocs minuts, sabrem el resultat d'aquesta primera vot en votació. Blanc. Jordi Ballart. Xavier Matilla. Jordi Ballart. Vot en blanc. Jordi Ballart Pastor. Xavier Matilla. Vot en blanc. Xavier Matilla. Jordi Ballart Pastor. Xavi Matilla. Xavi Matilla. Javier González Delgado. Xavier Matilla. Xavi Matilla. Xavier Matilla. Javier González Delgado. Xavi Matilla. Vot en blanc. Jordi Ballart. Jordi Ballart Pastor. Xavi Matilla. Xavi Matilla. Jordi Ballart Pastor. Javier González. Jordi Ballart Pastor. Jordi Ballart. El resultat de la votació ha estat el següent. Vots en blanc, 4. Vots a favor del candidat senyor Javier González, 3. Vots a favor del candidat senyor Xavier Matilla, 11. Vots a favor del candidat senyor Jordi Ballart, 9. Atès el resultat de la votació, no s'ha produït aquesta majoria absoluta. Atès el resultat de la votació, cap candidat ha obtingut la majoria absoluta dels vots dels regidors i regidores, motiu pel qual és proclamat alcalde el senyor Jordi Ballart i Pastor. D'acord amb el que... D'acord amb el que preveu l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General per encapçalar la llista electoral que va obtenir major nombre de vots populars, corresponent-li en aquests moments, per tal d'adquirir la plena condició d'alcalde de Terrassa, procedir a l'acte de jurament o promesa. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya.
Era la promesa de Jordi Ballart, l'alcalde de Terrassa, escollit en aquest cas en segona votació i que doncs, tot seguit rebrà la medalla que l'acredita com a alcalde acompanyat del bastó de comandament d'alcalde, la medalla o venera, en aquest cas de mans de la presidenta de la mesa d'edat, la Maria Rambla. Tot seguit, l'alcalde de Terrassa rep en aquests moments el bastó de comandament d'alcalde que brinda a tots els assistents a dintre i fora del Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa. Tot seguit, Jordi Ballart i Pastor, recordem, 34 anys, doncs, llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració, farà el seu primer discurs com a alcalde, recordem, amb aquesta nova legislatura. Regidora, regidors, ciutadanes, ciutadans, alcalde Royes, alcalde Navarro, diputat i membre de la Mesa del Parlament, Josep Rull, exregidors, exregidores, representants d'entitats i d'institucions, amigues i amics, assumeixo la responsabilitat i l'honor de ser l'alcalde de Terrassa amb molta emoció. El meu compromís des d'avui és estar a l'alçada del que els terrassencs i terrassenques esperen d'aquest nou ajuntament que avui comença a caminar. I per començar bé, el primer és donar les gràcies. En primer lloc, vull agrair als ciutadans i ciutadanes la confiança que han dipositat en totes i en tots nosaltres. No els fallarem. En segon lloc, m'agraeixo molt especialment els vots a favor dels companys i les companyes del meu grup municipal, així com l'abstenció i el gest constructiu i valent del grup de Convergència i Unió. I també valoro el significat de les abstencions d'altres grups pel seu respecte a la voluntat majoritària dels terrassencs i terrassenques. I finalment també dono les gràcies a la meva família i amics. Gràcies per estar al meu costat, per l'exemple i per les bones lliçons rebudes i per tantes i tantes coses. Comença avui un temps nou, un temps ple de promeses i d'esperança. Tenim una gran oportunitat per millorar la vida de les persones, per fer una ciutat més justa, per afrontar els problemes i els reptes amb noves idees i un compromís molt clar d'anar per feina des del primer dia, de no perdre ni un minut per fer tot allò que els ciutadans i les ciutadanes ens han encomanat. Avui més que mai m'adreço directament als ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Ho faig amb el cor i amb el cap, amb passió i amb respecte molt conscient del moment històric que estem vivint. La gent és el que dona sentit a aquest Ajuntament i el que dona vida a l'esperit d'aquesta gran ciutat que és Terrassa. L'Ajuntament és i serà la casa comuna de tots els terrassencs i terrassenques. I tothom vol dir tothom, sense excepció, un ajuntament de tothom i per tothom, amb un alcalde que també és i serà de tothom, sempre, cada dia, del primer dia a l'últim. Això no és un Parlament, això no és només una administració, això és la casa de la ciutat, la casa de tots els ciutadans i ciutadanes. Per tant, política, sí, molta, partidisme excloent, gens. Aquest és un dels missatges, un dels molts missatges que la gent va expressar el 24 de maig a les urnes. Volem una nova manera de fer política. Volem acabar del tot amb els vicis de la vella política. Volem honestedat i decència. Volem justícia i dignitat. I també volem eficàcia i rigor. Volem que es compleixi amb la paraula donada, amb els compromisos i amb els programes electorals. Volem diàleg i volem consens, però també debats, també esperit crític i també discrepància. Aquesta és la democràcia que tenim el compromís d'oxigenar, de renovar-la, de fer-la més viva, més de veritat i més autèntica. El mandat que surt de les urnes és fer una democràcia millor. I això és el que farem des del govern municipal i el que faré com a alcalde de Terrassa en els propers anys. Hem entès el missatge, i ho dic amb tota la modèstia del món, però també ho dic amb molta satisfacció, perquè aquest missatge ha estat el meu des que vaig ser escollit alcalde de la ciutat el desembre del 2012. He estat absolutament compromès amb la nova política des del primer dia, i això té a veure amb el fons i té a veure també amb les formes. I continuaré insistint per obrir camí a noves maneres de fer política, més autèntiques i més a prop de la gent. Crec en la força de la democràcia, crec en la nostra capacitat de fer una ciutat i fer un món millor, i crec en la força i en el futur d'aquesta gran ciutat que és Terrassa.
I dic tot això d'acord, no amb ingenuïtat, sí amb la més absoluta sinceritat. La forma com transmetem aquest missatge és important. Em refereixo a gestos, actituds, a noves maneres de fer que són símbols dels nous temps que estem vivint. Per exemple, continuar amb el compromís personal de ser auster, de fer els desplaçaments a peu, en bus o en bicicleta sempre que sigui possible i quan fa falta utilitzar un cotxe normal i corrent d'algun servei municipal. Una manera de fer que, per cert, ja han anunciat que practicaran altres alcaldes i alcaldesses. O no utilitzar cap targeta de crèdit corporativa o no cobrar dietes. O fer pública amb total transparència la declaració de béns. O treballar a fons un o dos barris cada mes portant l'alcaldia des del Raval fins a l'últim racó de la ciutat. La bona política es fa amb paraules, es fa amb feina, es fa amb decisions ben pensades i també penso que es fa amb gestos exemplars. Es fa el saló de plens, es fa el despatx i es fa sobretot al carrer, amb la gent, sempre amb la gent. Hi ha gestos que són un missatge claríssim que tothom entén i avui n'anunciaré alguns més en la mateixa línia. Jo crec en la política de veritat, la política de persona a persona, amb respecte i amb senzillesa, amb honestedat, donant la cara sempre i dient sempre la veritat, procurant no ofendre ningú, però sempre amb la veritat per davant. I un exemple d'això podria ser el que sol passar després d'unes eleccions, quan resulta que d'una o altra manera gairebé tothom ha guanyat. És cert que hi ha moltes lectures possibles dels resultats electorals, però tanmateix els resultats electorals són força objectius i diuen molt clarament què és el que vol una gran majoria de terrassencs i terrassenques. Que una candidatura obtingui una tercera part dels vots i una tercera part dels regidors i regidores és un fet objectiu. Admet matisos, sens dubte, però és indiscutible. Al mateix temps, és també un fet objectiu. Una majoria d'electors i electores ha considerat que en conjunt es va fer una bona feina en el mandat anterior. I això avui ho hem de reconèixer i agrair, tant als membres del govern com també de l'oposició, i molt especialment a les persones que no continuen en aquest mandat i que han servit a la nostra ciutat des d'aquest Ajuntament. I finalment, tinguem en compte que els resultats electorals també ens diuen que a Terrassa hi ha una majoria remarcable de persones que valoren positivament tots els anys de bon govern, de govern honest i eficaç que ha tingut aquesta ciutat. Un govern a vegades en solitari i d'altres en pactes que complementaven la majoria del PSC, com els que vam establir amb Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, en el seu moment amb Esquerra Republicana o fins i tot en els inicis de la democràcia amb Convergència i Unió. També és cert, per altra banda, que Terrassa ha expressat que hi ha una àmplia majoria progressista, una majoria que presenta matisos i diferències que espero que no siguin insalvables. En qualsevol cas, per mi no quedarà, intentaré sempre avançar amb diàleg i esperit de pacte. Aquest és també el missatge de la ciutadania, un missatge claríssim. Facin polítiques progressistes a l'Ajuntament. Posin-se d'acord per fer-les eficaçment i no es deixin portar per les picabaralles o les ambicions que les poden dificultar o impedir. La gent vol i necessita que l'Ajuntament funcioni, que la política sigui un accelerador i no un obstacle i que els interessos de la ciutat estiguin sempre per damunt de les estratègies partidistes. Un missatge que ens porta forçosament a fer política, a construir més ponts que muralles, a dialogar i, per tant, a buscar equilibris que responguin fidelment al resultat electoral en tot allò que pugui tenir a veure amb l'Ajuntament. Finalment, una darrera lectura la podíem fer a partir d'un concepte que pot tenir molts significats, alguns fins i tot contradictoris, el desig de canvi. En la societat terrassenca, catalana, espanyola i europea conviuen molts i molt diferents desitjos de canvi. Aquest és, sens dubte, un temps nou, un temps ple d'esperances i també d'incerteses. Molta gent vol canvis, sí, però no inestabilitat, ni experiments, ni aventures. Hem de trobar l'equilibri entre el canvi i l'estabilitat, amb la majoria social que està disposada a arriscar i a innovar, però vol fer-ho amb garanties i amb prudència. Per tant, treballaré els propers dies per fer un govern municipal sòlid, fort i cohesionat, amb una consciència molt clara de quina és la seva missió en aquest moment històric. Terrassa tindrà un govern municipal obert al diàleg, al pacte, al consens, capaç de construir des de la fortalesa i la convicció i no des de la debilitat majories més o menys variables que garanteixin el bon funcionament de l'Ajuntament i de la ciutat.
Un govern que impulsarà una profunda renovació de la democràcia, la participació i la cooperació ciutadana, així com del propi Ajuntament entès com a administració. Un govern municipal format majoritàriament per noves cares, un govern preparat, il·lusionat, optimista, compromès i sensible, amb moltes ganes de fer les coses bé i de fer tot allò que s'ha compromès a fer. Aquest és el govern municipal que prendrà forma la setmana vinent i que afrontarà els nous reptes que té Terrassa amb honestedat, amb transparència, amb diàleg i amb valentia. Comencem amb molta energia i amb les idees molt clares. Sabem el que hem de fer. Primer compromís, nova política, més i millor democràcia, més i millor participació, cooperació ciutadana. Segon compromís, bon govern, rigor, responsabilitat, seriositat, eficàcia, transparència i renovació. Aquests dos eixos, que després desenvoluparé una mica més a fons, són la base del pla de mandat en el qual ens posarem a treballar a partir de dilluns mateix. El punt de partida, sens dubte, seran les més de 500 propostes que vam plantejar a la ciutadania en el nostre programa electoral, sense tancar-nos al diàleg i a incloure noves aportacions. Anirem per feina, tant pel que fa a la presa de decisions com a la construcció dels consensos i acords que siguin necessaris. Les prioritats estan clares i comptem un mandat ciutadà també clar, a més dels dos grans eixos generals que els acabo d'apuntar, la nova política i el bon govern. La primera prioritat és crear feina, és estimular l'economia terrassenca, buscar noves oportunitats per crear ocupació, i no de qualsevol manera, amb aquesta precarietat intolerable que ens volen presentar com inevitable, sinó feina de qualitat, amb estabilitat, amb drets i deures equilibrats. En aquesta línia destaquen algunes actuacions en l'àmbit de les infraestructures, com el projecte del parc logístic o port sec a la Franja Est, a l'antiga Mancomunitat. En l'àmbit més directament relacionat amb les persones, cal insistir en la lluita contra l'atur o en àmbits que tenen bones perspectives de creació d'oportunitats i feina, com les indústries culturals o el turisme, entre d'altres. En la mateixa línia, podríem situar també l'aposta per la innovació social i per l'economia del bé comú, amb actuacions com el programa per fomentar nous usos per als centenars de locals comercials buits que hi ha per tota la ciutat, com s'està fent a Can Tosell de forma pionera. Per crear feina i oportunitats, enfocarem una política econòmica i industrial ambiciosa, que concertarem, com sempre s'ha fet a la ciutat, amb els agents socials i econòmics i que impulsarem des d'una nova regidoria d'indústria. Una clara expressió de l'aposta prioritària pels propers anys, la promoció econòmica, que és la base d'una sòlida ciutat del benestar. No volem deixar escapar cap oportunitat de creació de riquesa i d'ocupació en cap àmbit. I això inclou la innovació, la ciència, la tecnologia, la universitat, el comerç, els sectors més tradicionals o explorar també les possibilitats econòmiques de l'Anella Verda, entre moltes altres línies d'actuació. Sense oblidar accions exemplars que també cal portar a terme des de l'Ajuntament per preservar o recuperar drets laborals i condicions justes en el món del treball. Una via ha de ser l'aplicació estricta de criteris ètics en les relacions amb entitats financeres o també l'exigència de condicions laborals justes a empreses proveïdores, contractistes o concessionàries. L'Ajuntament pot ser un motor de creació de feina, sens dubte, però no de qualsevol feina ni a qualsevol preu. I entenc que podem promoure un lideratge ètic, un contrapès eficaç a la temptació neoliberal de tancar la crisi consolidant les grans desigualtats que s'han forjat en els darrers anys. Segona prioritat, preservar el nostre model de la ciutat del benestar. La crisi no està acabada, les desigualtats són molt més profundes que fa uns anys i les injustícies no es poden consolidar. I continua havent moltes persones i moltes famílies que ho estan passant malament i que tiren endavant gràcies a la solidaritat de la ciutat, ja sigui a través de l'Ajuntament com també de les entitats socials que estan fent una tasca absolutament fonamental que avui voldria agrair expressament. Nosaltres defensem i defensarem els drets socials bàsics, els que no acceptarem mai que siguin simples declaracions retòriques o abstractes, el dret a l'educació i sanitat pública, el dret a les pensions dignes, el dret a prestacions socials, el dret a un treball digne, el dret a l'habitatge, a uns subministraments bàsics o a una alimentació adequada. Aquestes són les nostres banderes i els nostres compromisos i no acceptarem que ens diguin que no són viables o que no ens els podem permetre perquè en aquest Ajuntament ja hem demostrat que si volem ho podem fer. Per tant, la justícia social i la igualtat continuaran sent prioritàries per l'Ajuntament de Terrassa, especialment en àmbits clau com els serveis socials, l'educació,
l'habitatge o la sanitat. Aquests són els pilars d'un model de ciutat del benestar que no es resigna a la injustícia ni a la desigualtat. Una de les mesures més significatives que vam prendre durant el mandat anterior va ser la recerca de fórmules per augmentar el parc d'habitatges socials a la ciutat i també per reduir la injustificada i injustificable xifra de pisos buits en mans de les entitats financeres. Aquesta línia de treball continuarà vigent perquè ha demostrat que és efectiva, que permet incrementar els pisos socials i donar solucions a les persones i a les famílies que ho necessiten. Tan aviat com sigui possible, em reuniré amb les entitats financeres per desenvolupar un programa de rehabilitació dels habitatges per a persones que estan a l'atur i que permetrà ampliar també la borsa de pisos de lloguer social. Lligarem, per tant, dos drets fonamentals com pot ser l'habitatge i el treball. L'habitatge, per tant, seguirà sent una prioritat molt clara d'aquest Ajuntament. O dit d'una altra manera, les persones i les famílies són absolutament prioritàries i això significa mantenir l'esforç en polítiques de benestar social, en educació, en àmbits com la gent gran, com la joventut, com la igualtat de gènere, la infància o també l'àmbit de les persones amb discapacitat. Sense oblidar la cultura, que és un element clau també de qualitat de vida i de benestar, un element clau pel progrés individual i col·lectiu. En aquest sentit, continuarem apostant per la democratització de l'accés a la cultura, entesa també en el marc del nostre model de ciutat del benestar, desenvolupant també polítiques innovadores i participatives. I ja que parlem de cultura, permeti-me un apunt. Crearem una àrea municipal basada en la projecció de la ciutat, amb un doble eix econòmic i també de capitalitat cultural en sentit ampli. La cultura té magnífiques oportunitats per a la promoció econòmica com les té el patrimoni històric, cultural i turístic. La Seu d'Ègara, la Fira Modernista, el Festival de Jazz, els castells, l'esport o les fires com el Denim o la gastronomia. Aquí tenim bones oportunitats de lideratge territorial i de treball en xarxa, dintre dels quals també incloc expressament la voluntat de cooperar més estretament des de Terrassa amb les altres capitals vallesanes com són Sabadell i Granollers, aprofitant la nostra situació estratègica a la porta de l'àrea metropolitana, a cavall entre el Vallès i el Baix Llobregat, el port i l'aeroport. I tot això té molt a veure amb el benestar i amb el progrés de les persones i la ciutat, perquè hi ha grans oportunitats de futur i estem decidits a aprofitar-les amb energia i amb visió de país. Tercera prioritat, dissenyar un nou model de ciutat amb les eines que ens proporciona l'urbanisme sobre unes noves bases no especulatives, sostenibles, sensates, però també sense renunciar al creixement qualitatiu, al progrés i a l'equilibri entre barris i districtes. Aquí el principal objectiu de futur que ens permet dibuixar la ciutat a 10 o 15 anys vista, mirant cap al 2025 o 2030, serà el debat ciutadà i el disseny d'un nou pla d'ordenació urbanística municipal. En aquest procés participatiu haurem de tenir en compte, per exemple, l'impacte a mig i llarg termini del metro de Terrassa, l'autovia orbital B40, el replantejament del model del servei de transport públic, el projecte Smart City de sostenibilitat i qualitat urbana, l'anella verda, la revisió dels usos dels equipaments públics actuals per adaptar-los a la nova realitat demogràfica, la porta sud de Terrassa, l'ampliació del centre cap a Can Aurell, l'esponjament de Can Anglada o el disseny d'un nou model que ens permeti superar les barreres físiques que suposen les rieres. Aquestes són algunes de les qüestions que caldrà debatre i pensar, sense oblidar, per suposat, les necessitats del dia a dia, les més quotidianes. És el cas, per exemple, de la neteja i el manteniment. I per això, les properes setmanes, posarem les bases per un pla de neteja que ens permeti fer un gran salt endavant en qualitat del servei i també per un pla de manteniment, acompanyats els dos de les inversions econòmiques necessàries i també d'estratègies per fomentar el civisme i la corresponsabilització dels ciutadans i ciutadanes. Quarta prioritat, renovar a fons l'Ajuntament. És el moment de repensar l'estructura municipal en tres direccions. Una primera, la de potenciar el talent de les persones i la innovació. La segona, potenciar la capacitat de gestió i de decisió dels districtes anant cap a una revisió del model d'organització territorial per poder desenvolupar la segona gran descentralització de l'Ajuntament al territori. La tercera, dissenyar estructures que encaixin amb un nou model de participació i implicació ciutadana en la gestió municipal i en la presa de decisions. L'objectiu serà repensar l'organització en el seu conjunt i orientar-la molt clarament per construir un Ajuntament que aprofiti les moltes coses bones del model actual perquè siguin el punt de partida per un salt cap al futur i guanyar en qualitat, eficiència, proximitat, transparència, participació i cooperació. La principal línia estratègica serà obrir el nucli dur de l'Ajuntament a la participació i a la implicació dels ciutadans i ciutadanes
És a dir, combinar les virtuts de la democràcia representativa amb les de la participació directa dels ciutadans i ciutadanes en les institucions democràtiques, buscant també la màxima eficiència i capacitat de gestió. Alguns exemples d'aquest canvi en profunditat són la consulta que farem a la nostra ciutat sobre el model de gestió de l'aigua, la realització d'una auditoria ciutadana per reforçar la transparència i el bon govern, l'organització de processos participatius per a les grans decisions de la ciutat, com poden ser el POUM, la mobilitat, la neteja i els residus. La incorporació també dels ciutadans i ciutadanes a la presa de decisions estratègiques i el control d'empreses municipals i concessions, el procés participatiu intern per impulsar un canvi en profunditat a l'Ajuntament, la implantació d'un codi ètic, l'ús habitual i actiu de les xarxes socials, la publicació de l'agenda de treball de l'alcalde i dels membres del govern o l'ampliació de les fórmules de la transparència. Aquest és el camí per un Ajuntament millor, per un Ajuntament més obert, més cooperatiu, participatiu i més eficaç. Un Ajuntament que realment respongui al que demanem a la nova política, que sigui més que mai de tothom i que esdevingui un impulsor de la democratització no només de la vida municipal, sinó de tots els àmbits de la vida ciutadana. I cinquena prioritat, enfocar correctament des de l'Ajuntament la qüestió territorial i el futur de Catalunya, tenint en compte els diferents escenaris possibles i la voluntat de mantenir la cohesió de la nostra ciutat. El futur govern i el meu grup municipal no posarà traves ni a la llibertat ni a la democràcia i defensarà sempre la convivència i el respecte per anar sempre a favor de tothom i mai, mai en contra de ningú. I a partir d'aquest marc, el dret a decidir esdevé una exigència democràtica que defensarem fermament més enllà de les diferents postures que puguem tenir. I no em refereixo només a la qüestió territorial, sinó també al model de societat, als valors i a les principals decisions sobre quin país volem, decisions que han de prendre els ciutadans i ciutadanes a les urnes. Abans que res, som demòcrates i serem coherents amb aquesta afirmació. I en conseqüència, amb el que acabo de dir, també vull anunciar que els membres del meu grup municipal votaran en consciència i lliurement i que el govern acatarà democràticament la decisió majoritària que prengui el ple. Ho he dit abans i ho repeteixo, democràcia, dret a decidir, respecte i llibertat. Aquest és el marc en el qual ens situarem davant d'aquesta qüestió. Com deia al principi, comencem amb energia, amb força i amb moltes ganes. Ho deixarem molt clar des del primer dia. Per això crec que és un bon moment per anunciar públicament algunes coses importants que el govern i jo mateix com a alcalde farem durant els primers dies. Dilluns a primera hora faré pública la meva declaració de béns patrimonials, en coherència amb el codi ètic que ens hem fixat com a norma, és a dir, un acte de transparència que marca el camí a seguir en els propers anys. A la mateixa línia, la de la transparència, que és la clau de la nova política, penso que és el moment d'obrir portes, finestres, calaixos i armaris, en la línia que comentava el senyor Samper. Ho dic perquè hem aconseguit ja ser reconeguts com un dels ajuntaments més transparents del nostre país i me'n sento molt orgullós i no tenim res a amagar. Crec que cal garantir que qualsevol ciutadà i ciutadana tingui accés a tots els documents, a totes les factures, a les subvencions, als informes relacionats amb qualsevol tema. Molts d'ells estan disponibles a la web municipal, però no és fàcil ni pot ser fàcil moure'ns entre aquesta documentació tan voluminosa. Per això oferim als ciutadans i ciutadanes diverses possibilitats de formació digital perquè puguin accedir a tot allò que vulguin saber i que ja es pot consultar a la web de l'Ajuntament. I justament, per coherència amb el que acabo de dir, aprofito per anunciar que en els propers dies farem una trobada amb la plataforma de l'Auditoria Ciutadana del Deute i de la seva xarxa d'observatoris ciutadans municipals per seguir avançant en transparència i per iniciar el procés que ens ha de portar a la realització de l'Auditoria Ciutadana. Aquesta voluntat marca el camí molt clar per avançar en transparència i per obrir del tot l'Ajuntament als ciutadans i ciutadanes, a més de les que he comentat abans quan em referia a l'objectiu de renovació en profunditat de l'Ajuntament. I tot això ho començarem a fer a partir del dilluns, a partir del 16 de juny, des de primera hora del matí. Els propers dies faré una primera reunió també amb un grup de treballadors i treballadores subcontractats per Movistar per analitzar la seva situació i reclamar condicions laborals justes. Una reunió que subratlla el nostre compromís amb la creació d'ocupació estable i digna i amb la millora de les condicions laborals i el respecte als drets dels treballadors i treballadores. Però no ens quedarem aquí. De la mateixa manera que abans he avançat que l'Ajuntament defensarà que les empreses proveïdores tinguin condicions laborals ètiques i justes,
Organitzarem des de Terrassa un congrés que ha de reunir diferents administracions públiques per impulsar el desenvolupament de mecanismes que contribueixin a preservar les condicions laborals dels treballadors i treballadores i garantir que no siguem còmplices de la precarització. Per altra banda, i també en els primers dies, em reuniré amb la presidenta de les entitats del tercer sector de Catalunya per seguir defensant els seus drets com a entitats socials i per impulsar nous espais de col·laboració que permetin continuar desenvolupant polítiques i actuacions directes encaminades a cobrir les necessitats bàsiques de les persones. Proposarem també una reunió i una visita de treball amb el nou alcalde de Sabadell als terrenys de la Franja Est a l'antiga Mancomunitat, que cal reordenar fons, a més de plantejar el projecte del parc logístic que ja vam presentar fa unes setmanes. Per tirar-lo endavant, ens caldrà sumar i treballar des del primer dia amb els agents socioeconòmics i també amb els diferents nivells de les altres administracions. És a dir, dues reunions de treball per enfocar dos eixos estratègics d'aquest mandat: la justícia social i el benestar, per una banda, i la promoció econòmica i la creació de feina, per l'altra. En paral·lel, vull conèixer també de primera mà l'opinió sobre la neteja de la ciutat que tenen els treballadors i treballadores d'Ecoequip. I per això, en els propers dies, compartiré les seves experiències al carrer. Hem de començar a plantejar, des de la base, el que he anunciat abans: un pla de neteja ambiciós i potent, amb els recursos necessaris i també fent tots els canvis que siguin necessaris per donar un millor servei a la ciutat. Finalment, al llarg de la setmana vinent, donaré a conèixer la composició i distribució de les funcions del govern municipal, un plantejament innovador i eficaç que permetrà començar a treballar immediatament en el pla de mandat i en el procés de renovació a fons de les estructures municipals, molt orientades a la innovació, a l'eficàcia i a consolidar el nou model de transparència, participació i implicació ciutadana. És a dir, una agenda de primeres actuacions que posen l'accent en els eixos i prioritats que els he apuntat abans. Tota una declaració d'intencions que marcarà el to del mandat que avui inaugurem, el nou temps ple d'esperança i d'oportunitats en el qual neix aquest nou Ajuntament. Un nou temps definit pel pla de canvi, pel pla de mandat de canvi, de progrés, de responsabilitat i d'optimisme que ens han donat els ciutadans i ciutadanes, als quals serem fidels i lleials des del primer dia fins l'últim. Ja per acabar, això em porta a recordar la figura d'un gran poeta nord-americà del segle XIX, Walt Whitman, un poeta de la llibertat i la fraternitat, que té unes paraules molt adequades per un moment com aquest. Tot i la distància en el temps i en l'espai, Whitman va deixar una empremta molt profunda en un altre poeta, Agustí Bartra, amb el qual Terrassa sempre ha mantingut una relació molt intensa. Les paraules són aquestes i, com veuran, ens toquen molt de prop. Diuen així: molt sovint utilitzem la paraula democràcia, però no em cansaré de repetir que el seu autèntic significat està encara adormit. És una gran paraula que té una història que no està escrita, perquè aquesta història encara l'hem de viure. Em comprometo des d'avui mateix a ser l'alcalde dels nous temps que estem vivint, l'alcalde que la nostra ciutat vol, l'alcalde de la bona política i del bon govern. Em comprometo a fer-ho amb tothom i per tothom, amb valentia, amb honestedat i transparència, per construir entre totes i tots la millor Terrassa que puguem imaginar, la ciutat valenta i decidida que mai no es rendeix davant la paraula impossible i que és capaç de fer realitat els seus millors somnis. Moltes gràcies. Doncs fins aquí les paraules de l'alcalde de Terrassa, el senyor Jordi Ballar, recordem, 34 anys, llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració. L'acte està a punt d'acabar, Toni. Finalitzarà amb l'himne nacional de Catalunya, amb els segadors que escoltem tot seguit.
Doncs amb l'Himne Nacional de Catalunya, amb els segadors, es dona per finalitzat aquest ple extraordinari de Constitució de l'Ajuntament de Terrassa 2015-2019. Ara sí, veiem ja l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, que rep les primeres felicitacions per part dels exalcalde, abraçada amb Pere Navarro. I de Pere Navarro. Així és. Recordem també, des de l'oposició, el senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana Més. Un ple on aquestes encaixades s'hauran d'anar repetint, perquè recordem que serà un ple molt més atomitzat, amb 7 forces polítiques a l'Ajuntament i que doncs, de forma obligada estaran doncs, condemnats a entendre'ns i a parlar i a pactar. Per tant, fent un balanç de tots els discursos que hem anat sentit durant aquesta sessió, que ja arriba a les 2 hores de durada, que era més o menys el que estava previst, doncs el diàleg serà precisament la tònica que marcarà les sessions plenàries, aquest diàleg i l'entesa en el bé de la ciutadania, del bé comú, que és el que han expressat la majoria de les forces que han pogut expressar la seva opinió en el Parlament. Recordem que el consistori queda format per 9 regidors socialistes, 6 per part de Terrassa en Comú, aquesta formació que engloba altres petites formacions, entre les quals Iniciativa per Catalunya Verds. 4 regidors entren a formar part de l'Ajuntament per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, 3 per part de Convergència i Unió, 3 regidors que s'estrenen de Ciutadans, Partido de la Ciudadanía, 1 regidor del Partit Popular i 1 regidora per part de la CUP. Veiem amb les imatges doncs, les abraçades que està rebent ara, les felicitacions de l'alcalde de Terrassa, de Jordi Ballart, entre elles doncs, la dels seus pares, que emocionats doncs, vivien aquest moment. Si et sembla, Toni, doncs, començarem a acomiadar aquesta transmissió que han pogut seguir en directe, en rigorós directe, des del Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa, a través de Canal Terrassa, a través també de la Ràdio Municipal de Terrassa, del 95.2 Ràdio, i els emplacem doncs, a seguir tota l'actualitat política i també de tots els àmbits de la nostra ciutat a través dels serveis informatius de Canal Terrassa, també de la Ràdio Municipal i del terrassadigital.cat. Sí, perquè com bé ha dit el mateix alcalde Jordi Ballart, dilluns ens posem tots a treballar, ells es posen a treballar, nosaltres també, de fet, ja estem treballant i avui mateix ja ens posem a treballar per informar la ciutadania a través del Terrassa Digital, de totes les xarxes socials, Twitter, Facebook, Instagram, tota l'actualitat que generi l'Ajuntament i el nou Ajuntament a partir d'ara que ja podem començar a parlar. Evidentment, com ha dit Jordi Ballart, dilluns comença la seva feina, la nostra també, per informar a tota la ciutadania, a tots els oients, de què passarà a partir d'ara, com es preveu aquesta gestió d'aquests 4 anys de mandat amb Jordi Ballart al capdavant. Doncs Toni Bernabé, responsable d'informatius de Canal Terrassa i de la Ràdio Municipal, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres, acompanyant-nos en aquesta transmissió en directe. A vosaltres. I moltíssimes gràcies també als nostres televidents i als nostres radioients que han seguit amb atenció i en directe aquest ple extraordinari del nou mandat, de constitució del nou mandat de l'Ajuntament de Terrassa 2015-2019. Moltes gràcies també a l'equip tècnic que ha fet possible la transmissió en directe i de forma simultània per Canal Terrassa i per la Ràdio Municipal d'aquest esdeveniment. Bona tarda.